Sí? Hola, bona tarda. Bona tarda a tots i totes. Anem començant? Vinga, que anem amb 10 minutets de retard. Anem fent silenci, que avui tenim un ordre del dia carregadet. Tenim... Eo, vinga. Converses paral·leles al carrer. Va, aquí venim a parlar entre tots. Vinga. Avui, benvinguts i benvingudes a aquest tercer Consell de Barri. Ei, porteu-vos bé, sisplau. Aquest tercer Consell de Barri d'aquest mandat, aquí a Can Baró. Vale? Sabeu que els Consells de Barri són l'espai preferent per parlar dels temes col·lectius, no?, més importants per al barri, i que és la comissió de seguiment qui fixa l'ordre del dia, no?, i qui decideix, no?, doncs de manera conjunta amb l'administració, quins són aquests temes, no?, que mereixen aquest debat col·lectiu i que els coneguem entre tots i que hi puguem participar. Llavors, avui us explico una mica quin és aquest ordre del dia. Al final de tot, vale?, hi ha un torn obert de paraules, i que és aquí on us anirem cridant un per un amb les paraules que heu deixat per escrit a l'entrada. Vale? I abans d'això, doncs, us explico quins són els punts que tractarem avui. En primer lloc, com fem habitualment, fem un punt així més genèric d'informacions, d'actuacions realitzades des de l'últim Consell de Barri, no?, també una mica per mantenir-nos actualitzats, per saber quines actuacions s'han fet en el barri durant, diguem, aquests 6 mesos aproximadament des del darrer Consell, i quines tenim previstes de fer abans que arribi el proper perquè pugueu estar assabentats, no?, i sapigueu una mica què és el que ha de venir. I això, doncs, una mica tot junt ens ho explica l'Eduard Vicente, que és el nostre gerent. Molts de vosaltres ja el coneixeu. També ens acompanyen el Pau González, que és el nostre conseller tècnic del districte, i el Fernando Marín, que és el conseller d'aquí del barri de Can Baró. Jo sóc la regidora, Mercedes Vidal. Doncs, com us deia, començarem amb aquest primer punt que farà l'Eduard, i després tenim 3 punts, diguem, monogràfics, que són els que la comissió de seguiment ha cregut que eren els més importants, doncs, per aquest Consell. En primer lloc són les reformes o el projecte, no?, que hi ha per la placeta del carrer Tenerife i l'àrea verda de la Baronense, que aquí tindrem canvis doncs en els propers mesos. Segon, un tema també molt important d'interès al barri, que, com és el cap Sanllei, té un nou equip directiu, doncs ens acompanyen avui perquè els pugueu conèixer i sapigueu una mica com gestionaran aquest cap. Ells mateixos ens ho explicaran. I després el tercer punt ja va ser un que vam tractar a l'anterior Consell de Barri i que ara, doncs, hem avançat molt més, que és el projecte de millores al casal de barri al Pirineu, aquest casal. Doncs, després d'aquests 3 punts, com us deia, venen les paraules que us hagueu apuntat al principi, d'acord? Doncs mira, sense... Sí? Sí, el que farem, és veritat, els he dit com els tinc al paper, però els ordres el canviarem perquè el primer punt monogràfic sigui la presentació de l'equip del CAP, així ells, doncs, també poden marxar, fan aquest punt i ja els deixem lliures, que els Consells de Barri, doncs, hi ha molts temes i no cal que s'estiguin a tots, i els agraïm molt que vinguin avui a explicar-nos-ho. Doncs, comencem per aquest punt d'informació de les actuacions realitzades i pendents des del darrer Consell. Eduard. Hola, bona tarda. Fent continuïtat amb qüestions que van sortir, ho vau plantejar al Consell de Barri del darrer mes de juny, algunes s'han anat treballant, es van contestar aquí al Consell de Barri, i altres s'han anat contestant pel camí a alguns veïns i veïnes. Sí que quedaven algunes que hem anat treballant a darrera hora. Hi havia una petició de veïns de les comunitats de propietaris, diguem-ne, de lo que és Tenerife, el que dona, diguem-ne, Tenerife 12, 14, 16, per una qüestió d'unes molèsties amb un verd
que tenien enfront seu. Hem estat en contacte amb ells i saben que hem fet una intervenció d'execució subsidiària per eliminar aquest verd, diguem-ne, fer una desbrossada important allà. Ens falta encara un solar que estem a punt de fixar data d'aquí unes setmanes i l'estem treballant. Aquests mateixos veïns demanaven poder fer per la banda de darrere, diguem-ne, més cap a enfocats a Francesc Alegre, una rampa d'accés a les pròpies comunitats de veïns. Això també finalment ho hem estudiat i s'ha pogut donar llicència perquè ells tiren endavant aquesta rampa. Hi havia un veí que s'havia queixat de molèsties que havia proposat a nivell de velocitat de trànsit al canviar el sentit, diguem-ne, augmentar el carrer de augment de trànsit al carrer Polònia pel canvi de sentit a carrer Tenerife. Això es va revisar en Guàrdia Urbana. El canvi de sentit s'havia demanat pels propis veïns i hem valorat que no s'han detectat, diguem-ne, excessos de velocitat en aquest punt. A banda de que a la sortida tenim un semàfor que regula aquest trànsit. Hi ha un parell de qüestions referides a la Baronense i al nou espai de la plaça d'Estada, però potser com que és punt de l'ordre del dia els comentem en aquest moment. Hi havia una petició molt puntual d'un banc, a la parada del minibús de l'avinguda Can Baró. Això hem estat examinant amb serveis tècnics aquest espai i no hem trobat prou espai com perquè pugui inhibir-se al banc. Hi ha proposta de nom a la nova zona d'estada, però crec que ja hi és una. Ara la comentarem quan arribi a l'ordre del dia, quan arribi a aquest punt de l'ordre del dia. I després comentar també que algunes qüestions que havíem dit que començaríem les començarem en breu. Em refereixo també als voltants del carrer Tenerife, per la part de darrere, que dona uns espais, diguem-ne, del Casalet a la banda de Francesc Alegre. Se'ns havia demanat arranjar unes escales en aquest punt. Això començarem a fer-ho el 22 de novembre, amb una duració d'obra d'aproximadament 3 setmanes. Enderrocarem els graons existents, posarem de nou, farem una mica contenció del talús i farem arreglo a tot aquest punt i aquest espai. Havíem dit també habilitar unes places d'aparcament, eliminant un tros de vorera que no tenia sentit al carrer Joan Cortada. Això també començarà demà i serà una intervenció que durarà pràcticament una setmana. També abans d'acabar l'any, en les properes setmanes, farem una connexió entre el carrer José Millán González amb el que és l'àmbit de Ramon Casellas com a continuïtat per fer accessible la gent que faci el recorregut de pujar l'ascensor, les escales de connexió, diguem-ne, i arribin a dalt, poder tenir un pas més accessible. I per últim, dues coses més. Vam informar fa uns dies també els veïns i veïnes de Ramon Casellas sobre el projecte del que diem fase 3, que és continuar intervenint en places interiors i punts d'accessos, d'unes rampes, etc. Això està molt consensuat amb els veïns. Ja vam informar que previsiblement tindríem inversió l'any que ve per poder començar les obres al voltant de l'estiu del 2017. També estem en converses, un projecte que estem treballant per l'any que ve, amb la comunitat de propietaris dels aparcaments que estan sota la plaça Joan Cortada. Aquí tenim una problemàtica històrica de filtracions d'aigua de la plaça cap avall, cap als propietaris d'aquestes places d'aparcaments, i estem arribant a una solució consensuada que copagaríem, diguem-ne, amb una petita part als propietaris dels aparcaments i la resta seria intervenció que finançaria el districte. Això ho estem articulant per preparar-ho per l'any que ve i suposaria algun canvi també d'algun element amb el que és la coberta de la plaça Joan Cortada. I per últim, ho estem explicant a la resta de barris, que aquest estiu hem engegat una campanya per la convivència, sobretot per tractar dues problemàtiques, una a nivell de sorolls i una altra el que és la brutícia que deixen els gossos, la gent que no recull, etc. En aquest barri de Can Baró també ho vam fer durant aquest estiu. Vam desplegar uns agents cívics que disposava el districte, unes persones que anaven donant missatge en aquest sentit, inclús entregant material. Aquí ho hem fet a la plaça Raimon Casellas i sobretot a l'àmbit de les pistes multiesportives de Can Baró. També ho hem fet a l'entorn de la plaça de Vista Park i el que és la zona de Joan Cortada. Bé, amb això acabaria un resum una mica de les actuacions fetes. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Eduard. Passem doncs al següent punt, al del Cap Sant Llei, la Raquel.
Si pots venir, aquí, si us plau, i tu mateix et presentes i expliques el projecte. Bona tarda, us volia saludar a tots. Estem encantats d'haver vingut avui. Avui vinc jo com a directora del centre, m'acompanya la Rosa Maria Aznar, que és una infermera, que és una miqueta el puntal d'un projecte que us volem presentar. M'apropo més? Vale, perdona'm. Un projecte de salut comunitària. No? A veure, la direcció ens han presentat com a nova direcció, no és ben bé nova, portem ja 3 anys, però ens hem una miqueta reinventat. Han canviat molts professionals, ha canviat sí que tota la plantilla de direcció en aquests 3 anys i bueno, ara ens hem ja aposentat, estem una miqueta més els que som i volem engegar projectes nous. La salut comunitària sempre s'ha entès com que nosaltres fem coses per la comunitat, que vinguin, que s'apuntin i fantàstic. Què ens hem adonat? Que això va una miqueta a l'inrevés, no? Que som nosaltres qui venim, ens apropem, preguntem quins problemes teniu, quines necessitats teniu i a partir d'aquí fem una oferta. És a dir, que el que farem a partir d'ara és venir sempre a aquest Consell del Barri, que gràcies per haver-nos convidat, torno a dir, que hi ha un poder de convocatòria que no ens l'esperàvem, la veritat, pensava que serien 5 o 6 persones a tractar temes, i que volem ser la cara visible de tot el servei que oferim. Servei assistencial, servei social, també tenim servei, de vegades només gestions, però que ens poden afectar molt a la vida diària, que volem sentir crítiques constructives, que volem detectar problemes que nosaltres dintre del nostre centre doncs, no detectem, de vegades sembla que ho fem tot fantàstic, sí que tenim reclamacions, tenim suggeriments, però volem una miqueta ampliar, sense por a dir, escolta Raquel, això no funciona, perquè el que volem és assabentar-nos. D'acord? Una miqueta volia presentar això. Som un equip gran, el de comunitària, està format per metges i infermeres, també hi ha administratius. De moment, coses que hem fet, estem a la biblioteca, anant-hi cada mes a fer una xerrada, farem ara farem com temàtiques, no? Ara farem un de menopausa, us arribarà la informació, jo crec que podem vehiculitzar mitjançant aquesta associació de veïns també la informació, perquè vosaltres baixeu allà baix, però de vegades podeu estar amb una mica de sort uns quants mesos sense venir, us enviarem la informació, us la farem arribar per diferents mitjans, que espero que us apunteu i que tinguem un contacte més fluid a partir d'ara, d'acord? Molt ràpid i tot. De fet, el que voldríem fer és obrir també un torn de paraula perquè ja que esteu aquí, doncs els veïns us puguin preguntar doncs, diferents qüestions del CAP, perquè com no... Sí, no. Precisament els punts monogràfics són per això, perquè vosaltres us pugueu... Em dec haver explicat fatal, Sí, els punts monogràfics són per això, perquè precisament puguem entrar a debatre col·lectivament temes que són molt importants pel barri i que hi hagi temps per parlar-ho. Amb la qual cosa, doncs, com no gaires dies tenim així a l'abast el director o directora del nostre CAP, doncs és un bon moment per preguntar qüestions organitzatives. Que ningú pregunti per cap malaltia ara mateix, aprofitant que té el metge i la infermera a prop. ¿Vale? Vinga. Dubtes que tingueu... Aneu aixecant la mà i us farem arribar el micro. Qui té paraula? Aquí tenim una. Hi ha alguna més? Moment. Hi ha alguna paraula més? Vinga, digueu el nom, si us plau, que així us apunto. Marta Selva. Marta, qui més? Josep Maria. Qui més? La custòdia. I qui més? Digueu el nom. Com? Digui el seu nom, si us plau, i la crido. Sí. Lluïsa. Vale. Molt bé, gràcies. Comença la Marta. M'ha arribat que penseu fer una sèrie d'intervencions al pati del CAP, és a dir, que ja hi ha un petit programa, no? Bé, més que intervencions, li explico. És un programa d'activitat física. Això. Vam fer ja una presentació del programa, és un programa d'activitat física que ja ve una miqueta estipulat, no? Per edat, farem un grup i aquest grup farà activitat física dirigit per professionals, per infermeria, per seran sessions al pati,
I altres seran potser anar caminant, a fer alguna ruta, tot això. És el que deia de la informació. Això ho vam presentar aprofitant les jornades, que vam estar presents, i posteriorment ara farem un grup de gent que pugui estar interessada, tant els que demanin venir com els que nosaltres detectem que els hi podria anar bé, els trucarem fins i tot. Però la publicitat i tot això ja la gestionarem. Rosa, l'any que ve? Principis de l'any que ve, ha passat festes. Començarem el que és el programa d'activitats. Us ho farem arribar. Precisament era això el que volia preguntar, si anàveu a fer alguna activitat física per a la gent gran, com havíeu fet altra vegada, com gimnàsia dolça, gimnàsia suau o alguna cosa així. I si aquestes activitats seran periòdiques o seran només un cop o dos a l'any? No, es farà un grup. Raquel, fem una cosa, com que hi ha diverses preguntes, sí. millor que les facin totes i llavors respons a tot. Vale? Doncs apuntem aquesta sobre gimnàstica de la gent gran i la següent, la custòdia. Hola. No, yo quería primero agradecerles que estén aquí e informar a los vecinos. Pues a mí se me oye sin micro, tío. Bueno, para que lo grabéis. Exacto, ah, vale. Es que no me acuerdo, de verdad, ya empiezo a tener problemas ya. No, pero también aprovechar a informaros a los vecinos que este acercamiento ha sido a través de la Asociación de Vecinos, que tenemos la Vocalía de Salud. Y hemos considerado que, al igual que en otro tiempo, que habíamos tenido mucho contacto con el CAT, pero es verdad que últimamente, y por eso parece que es como si fueran nuevos ellos, aunque hace 3 años que están, pero para nosotros eran un poco desconocidos a nivel de dirección y a nivel de contacto con la asociación. Es decir, porque lo que queremos precisamente es tener un contacto con ellos para trabajar, para hacer este trabajo comunitario que es tan importante, y luego para cualquier problema que podamos tener antes de la rumorología, que muchas veces se oye por ahí, que si van a quitar esto, que si el otro médico se ha ido, que si patatín patatán, que tengamos un vehículo para canalizar todas estas cosas, poderlas hablar en directo y no tener que llevarnos algunos disgustos que a veces la rumorología hace. O sea, que sepáis que a través de la Asociación de Vecinos está la Vocalía de Salud, que es una manera de poder traer también vuestras quejas o vuestras sugerencias para nosotros, con ese contacto que vamos a tener más directo con ellos, pues poderles trasladar y luego colaborar en todas las cosas que piensen hacer, que yo creo que son muchos los temas que podemos trabajar. Y luego, de anécdota, que sepáis que ese patio que se queda, que sigue estando ahí, no sé si muchos de vosotros sabréis que ese CAP se consiguió un poco como movida del movimiento asociativo. Y una de las cosas que pedimos es que se mantuviera esas instalaciones de patio y tal, precisamente para que en el CAP se pudieran hacer cosas. Con lo cual me alegro un montón de que empecemos a rentabilizar esos espacios tan fantásticos que hay ahí. Y muchas gracias y bienvenidas. Gracias. Gracias, custodia. La última palabra que había, Lluïsa. Sí? Vale, perfecte. Hi havia alguna paraula més sobre el tema del CAP, eh? Vinga, algú més vol dir una cosa? Durant les jornades de la gent gran, el CAP ens ha cedit els locals per fer activitats. Hem fet 3 xerrades allà, a part de la específica de salut. I és una eina molt important que tenim per poder ajudar a entendre que la salut no és una cosa que es fan solament els metges, que tota la societat ha d'estar en aquest tema. I no solament quan estàs malalt, sinó quan estàs bo, has de treballar la prevenció de la teva salut, o de la nostra salut en aquest cas. Per això animo a l'equip del CAP a treballar com estan fent ara, i moltes gràcies per tot.
Hola, yo quería comentarte también si habéis pensado, aparte de la gente mayor, la gente embarazada, cursos para gente embarazada, con niños, o sea, toda esta temática que también está muy, muy olvidada en esta zona. Gracias. Pues tens feina, perquè... No, amb el tema de l'activitat física, que l'havíem deixat una mica banat. El que crearem és un grup. Un grup primer, que serà, bueno, no sé si, què vam dir, 20 persones, 15, no és excessivament gran, perquè si no, no podem treballar a gust. Aquest grup farà una sèrie de sessions amb el temps limitades, acotades, durarà X mesos, amb una temporalitat setmanal, quinzenal. Ara estem per acabar-ho de muntar, també per veure quanta gent tenim, quan estan disposats a venir, si tenen disponibilitat, no en tenen, i aquest grup funcionarà. Si funciona, en farem un altre de nou, però amb aquesta gent plantegem tenir una continuïtat, a lo millor de caminar només, fer un grup per caminar, X dia de la setmana, un parell d'horetes. Depèn una miqueta com funcioni, però que sí, serà un grup d'unes 20 persones aproximadament, entre 15 i 20, treballar amb ells el tema d'exercici físic i muntar aquestes segurament sortides, caminates. Si això aguanta i es fa un grup maco, doncs continuarem, però cridarem a més gent per fer-ho. També en farem un de menopausa, que aquest també us passarem la informació, comença també ara, farem una obra de teatre el 30 de novembre allà al centre, i serà per dones amb, bueno, que els neguitegi, que els preocupi, que tinguin símptomes, que no en tinguin i que es vulguin preparar. Obrirem una miqueta el ventall. Quant a com comentaves, nosaltres no tenim PASIR, nosaltres al centre tenim medicina de família, tenim infermeria, tenim treballadora social, odontologia, 3 pediatres i 2 infermeres de pediatria. Llavors no tenim ginecologia, la nostra ginecologia depèn de Paraclaret, que està al PASIR, que és el centre d'assistència a salut sexual i reproductiva, amb la qual tota aquesta sèrie d'activitats la gestionen en allà. A alguns barris en fan per aclarir, si no en fan, el que sí que es pot fer, si hi ha una demanda, és parlar amb ells i que potser la vinguin a fer al centre, dir, escolta, tenim un grup de gent que vol fer aquesta sèrie de sessions. Un segon, no fem diàlegs, però si de cas, fem un segon. La demanda la detecto aquí. La demanda sí, si cal després tornem a obrir un altre torn i fem més preguntes, però com que només ens sentim nosaltres, la resta no saben ben bé què estàs plantejant i és interessant per tothom. Em plantejava que si no l'oferim no tindrem demanda. I bueno, una miqueta és això és per això, ara sé que tenim una demanda, una possible demanda, i l'altra és que hi ha molta formació d'aquesta a nivell també de pediatria, del que deies, no? Sí que hi ha grups de mare, de lactància, tot això, i ho gestionen allà. Si es tracta de que aquí hi ha un interès important, es munta aquí el grup i es fa l'ambulatori, es podria fer. Doncs moltíssimes gràcies, Raquel. I bueno, doncs que sapigueu que ara tenim doncs aquest nou equip. Recordar-vos també que existeix un espai específic de participació sobre temes de salut al districte, que és el Consell de Salut, amb la qual si algun veí o veïna està especialment interessat en els temes de salut, doncs existeix aquest espai. Pregunteu-nos, dirigiu-vos a nosaltres, deixeu-nos una forma de contacte i us convoquem. D'acord? Doncs vinga, el següent punt, com deia, no? La idea és fer punts no? Doncs com aquest que tenen doncs un gran interès col·lectiu pel barri, no? I precisament per això des de la comissió de seguiment on estan totes les associacions, diguem, les entitats principals del barri, doncs l'han triat, doncs era el tema de la placeta del carrer Tenerife i l'àrea verda de la Baronense. Aquí, com estem fent una actuació, diguem, hi ha una actuació en curs a les placetes del carrer Tenerife, doncs el que estem preveient és una zona d'àrea verda en lloc de que estigui a les placetes, doncs poder disposar de part de l'espai que hi ha allà a la Baronense, on ara mateix és un aparcament lliure i on, diguem, ve gent de tot arreu a aparcar, fins i tot doncs vehicles grans, etc. Doncs poder-lo aprofitar,
diguem, mentre no tingui un altre ús més adient, perquè evidentment qualsevol ús és més adequat, però mentrestant, no, diguem que està així, doncs poder-lo utilitzar per aparcament prioritari per als veïns de, i veïnes del barri. Llavors l'Eduard us explicarà una mica quin és el projecte a les, a les, a les placetes, com això elimina algunes places d'aparcament i com estem projectant doncs, disposar d'aquest espai a la Baronense que sigui prioritari per aparcament de veïns. Bé, és molt senzill perquè l'espai ja l'heu vist tot i totes ja el coneixeu, el 4 de novembre el vam obrir al públic, diguem-ne, va ser a petició de l'Associació de Veïns, ja no recordo si va ser a Consell de Barri o petició expressa de poder remodelar aquest espai com un espai d'estada. Heu vist que evidentment ja no es pot estacionar en aquest espai, està prohibit l'aparcament de cotxes. Hem habilitat unes petites taules per seure o per jugar, inclús amb escacs per allà. Té una pèrgola, hem considerat, l'Associació de Veïns ens ho va recordar, que era important tenir un espai d'ombra per activitats que feu a l'aire lliure, paelles, etc. I està així en marxa. Hem demanat també, a última hora ens veu demanar dues taules de ping-pong per poder complementar i que pogués fer aquest servei. En definitiva és un espai per vosaltres, per tots nosaltres, pel barri. No? Sí que és cert que el fet de prohibir l'estacionament de cotxes provoca una pressió encara major al barri a nivell d'aparcament i estem tramitant la incorporació d'àrea verda perquè puguin estacionar els veïns a l'espai de la Pedrera de la Baronense. Els serveis de BCM, que són els que s'encarreguen de posar aquest aparcament, de fer la pintura i la gestió de tot plegat, sí que ens han confirmat que es posarà durant aquest mes de novembre. Ens queden un parell de setmanes, esperem que a l'acabar aquest mes, com a molt tard, això ja estigui implantat i pugui funcionar així i compensar la pèrdua d'aparcaments a una banda cap a la de la Baronense. Bueno, jo crec que aquí hi ha un... No sé si... Esto, Fernando, explícalo tú, esto. ¿Qué pasa aquí el dia 19? Bueno, que os conviden... I el nombre oficial. Que os conviden realment el dissabte a partir de les 11 a la plaça a fer la nostra. Realment és un gran logro que on hi havia cotxes fa dos dies tindrem ara un espai i realment serà l'autèntica plaça de Can Baró, perquè l'altra és massa petita i aquí és un espai que, insisto, que l'hem de fer nostra des del primer dia. Hem d'aconseguir que sigui un espai de natura i de persones. Estem al costat d'aquí, de la muntanya està meravellosa, del parc natural dels Tres Turons, pues, des d'aquí ja comencem els Tres Turons, o sigui, a partir de la plaça, i hem de fer el dissabte mateix a veure si acabem de posar-li un nom, perquè ja deien que des de bon començament també és important posar-li un nom, no que sigui la plaça de Tenerife o la plaça dels Forats o la plaça que sigui, sinó a veure si rematen el mateix dia una plaça i evitar això, el desordre en aquest aspecte, però ja està. I inclús hem posat allí unes taules que són d'escaig, pues també hem tingut la gran sort i ha aconseguit José Luis i alguna gent de l'Associació de Veïns que vingui i sigui també un dia de fer unes simultànies d'escaig, con lo qual és una plaça que realment serà un divertiment i serà una plaça lúdica i de participació inclús en aquest esport tan bonic que és l'escaig. Així que convideu, esteu, i el dissabte ens trobem allà. Doncs moltes gràcies, Fernando. La configuració de la plaça ja l'heu vist perquè és un tema que ja s'havia explicat, però igualment obrim un torn de paraula per si voleu, si teniu alguna pregunta específica sobre aquest tema, sobre l'aparcament a la Baronense i una mica sobre com quedarà l'espai. Si voleu, doncs us podem donar més detalls si no sou dels veïns que habitualment doncs estan més al cas d'aquest tema. D'acord? Doncs si teniu alguna pregunta aneu aixecant el braç i us apunto. I us anem... Enric... D'aquest punt específic, o sigui, amb ganes de... Sílvia? Joan Alejandre. Vale. Espera, que anirem per aquí. Vale. El José Luis... Joan... Parlo... Marc, Xavier, aquí no he dit encara, la Tere, d'acord. Vale.
La quenca, molt bé. Algú més? Tenim una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou paraules. Algú més? Feu les curtetes, sisplau, perquè som... No, no, però... Però un segon, Vale. No ho farem així, vale? Aquest és l'exemple, la Teresa ho ha fet expressament perquè puguem veure com no hem de fer les paraules. El tema és, aixequeu les mans, nosaltres us donem un micròfon perquè és important que aquí més o menys ens sentim tots, tot i que la sonoritat de la sala no és la seva millor virtut, és important que us espereu perquè, sobretot perquè queda gravat i en els vídeos es senti bé què ha passat avui aquí. Per tant, tot i que ens sentiríem bé segurament, espereu que us arribi el micròfon, intentem endreçar els debats i així anirem més ràpid i ens entendrem més. Doncs vinga, comença l'Enric. Aneu aixecant la mà perquè us pugui arribar el micro i així que us tinguin localitzats. Vale? Vinga, gràcies. Bé, bona nit. Són tres puntualitzacions només. Primera, s'ha comentat que el Baronense podria ser àrea verda. En el seu moment, l'aparcament de les pistes no era àrea verda. Llavors, el Baronense serà o no serà? Segona puntualització que voldria fer o sapiguer. El carrer Tenerife, des del tros de Torre d'Ulac fins a Maestro Serrano, la banda de la dreta és àrea verda, l'esquerra no. En el seu moment es va dir que es havien descuidat de pintar-lo i continua estant així. Es volia saber quina és la decisió final, si és que es pintarà també com zona verda o bé es deixarà de lliure estacionament. I parlant d'estacionament, és saber quina és la decisió definitiva del districte per a tots aquells camions que aparquen malament al nostre barri, impedint visibilitat, pas de vianants... Perdó, aquest tema és importantíssim, però com que no és estrictament de la placeta o de l'àrea verda... Però parla d'aparcament i de la zona verda. Sí, té a veure, però tangencialment, diguem, circumscrivim-nos aquí i després amb el torn obert obrirem un torn per parlar de tota la resta, però intentem acotar-nos amb aquests dos punts. Bé, la pregunta està a l'aire i ara us toca a vosaltres respondre-la. Sílvia? Bé, a mi també em passa que serà del barri a part de la placeta, però és, i us ho havíeu plantejat o arribem a temps a plantejar o es pot plantejar que a part de zona verda hi hagi també una mica de zona blava, com hi ha altres barris de Barcelona, perquè en el meu cas, per exemple, visc i treballo. Jo treballo al carrer Bismarck i molta gent doncs aparca només per passar el dia perquè ve una hora, dues o tres, i jo més o menys em pugen unes 3.000 persones al mes. Aleshores, a part de treballar doncs, la gent del barri que treballem o vivim, doncs, també vull pensar en la gent que ve i marxa, i que d'alguna manera també consumeix i també s'hi està i no sé, que és que la verda és molt cara per ells. Gràcies. Gràcies, Sílvia. Joan Alejandre? Sí, no, jo com que volia parlar de la zona verda en termes generals i lo de Can Baró ja m'ha quedat aclarat, lo del camp, doncs ja tinc paraula per després. Moltes gràcies. El Joan? Ah, no, m'he saltat el José Luis, perdó. Concretament, els futurs jardins, després direm com proposem que s'anomenin, de moment m'ho callo. Concretament, quins passos positius s'han fet i quins resultats vers parcs i jardins, perquè tots aquells parterres que ara estan plens d'escorça de pi, tinguin la vegetació que té, per exemple, la plaça Sant Llei i la part de dalt, al costat de la plaça, al costat de la plaça d'autobús, perquè sembla que hi ha reticències, o ens han arribat que hi ha reticències de part de parcs i jardins perquè allà es posin setos, que és el seu, setos més densos o menys, de boj, de plantes, no cal que siguin floretes, però que sigui verd, okay? De cara a la lluita contra la contaminació del nostre barri. Gràcies. Perfecte, moltes gràcies, José Luis. El Joan, ara sí? Sí. A veure, crec que el problema d'aparcament al barri
és més general que el del carrer Tenerife. A l'època que el Fernando era amateur, diguem, havia tenia un parell de projectes de fer macroparkings, un podia ser a la Cantera i l'altre allà a dalt, a sota de la plaça aquella, de Ramon Casellas, em penso. Llavors, volia saber si teniu, si sou ambiciosos i teniu pensat en algun projecte de solució més global que de la Baronense, tot això. Primer punt. El segon punt, en quant al nom de la plaça. L'última vegada que ens vam veure, vaig plantejar el tema del carrer Ramiro de Maestro. Un segon. No s'hi val... afegir si temes que més o menys tenen a veure. Un segon. Parlem de propostes, queixes, crítiques, idees de la placeta nova, diguem, o jardins, o la cosa nova, i de la proposta de fer l'aparcament de la Baronense àrea verda. Aleshores, intentem circumscriure'ns a aquests dos temes, perquè és evident que tot té a veure i l'aparcament té a veure amb les altres propostes d'aparcaments, però ara estem parlant d'aquestes propostes molt concretes. Sí, però com sou tan fidels al seguiment del reglament, jo temia que com hi he arribat tard no em permetíssiu després fer una sèrie de preguntes que tenia respecte en general. Vull dir, perquè és clar, el reglament serveix per quan hi ha cases de dubtes, però en principi crec que s'hauria de ser una mica més flexible amb això. Vale, ja callo i us deixo que continuï. Merci, Joan. És que hi ha molta gent que ha aixecat la mà sobre aquest tema. El Marc? Hola. Jo volia fer... És que no sé ni per on començar. La plaça aquesta, la placeta verda aquesta, jo de veritat no sé de qui ha sigut idea. A vosaltres em sembla que és una petita crítica. Jo penso que vosaltres penseu que aquí es farà alguna paella, sardinades i tal. Jo no sé si és que no viviu per la zona o no veieu el que hi ha normalment per allà, ja us ho dic jo, és qüestió de que corri la veu. Jo aposto que aquest estiu ja serà el centre de Barcelona de los reggaetones a tope. O sigui, això és que està al caure. Jo quan ho vaig veure vaig dir, és que al·lucinarem aquest estiu, jo no sé com ho farem, això començarà i no es podrà parar. Un dia cada mes hi haurà una sardinada, la resta del mes seran 200 tios amb reggaetones i muntatges d'aquests al·lucinants. Vull dir, ja us ho dic, això és... I després, això no sé com es traurà, però fliparem, ja ho veureu. Després volia dir... L'altre que volia dir no me'n recordo. Bueno, això, vull dir, simplement que podeu veure el tipus de festes que es munten a diari, i simplement penso que això és el que passarà. De fet, els que vivim a Francesc Alegre, tots sabem que hi ha a la zona de la Petanca hi ha un petit sostre de 2 metres quadrats que a l'estiu, amb la calor, s'ajunten com 15 reggaetoneros a tota hòstia, amb el reggaeton, amb els mòbils, els radiocassets. Això és amb un sostre de 2 metres quadrats. Ara, amb un de 50 metres quadrats, jo no sé què us penseu que passarà aquí, però em sembla que us heu equivocat. Vull dir, és que això pot ser el despilporre, a la que corri la veu, ara perquè ningú sap res, i de moment, bueno, ja ho heu vist, és un camp on la gent va fer està ple de merdes de gossos, de moment no hi ha res. Suposo que quan es posin arbres i tal serà una mica més maco, però ara jo l'únic que veig és que això dintre d'uns mesos s'anirà a les mans. Això s'omplirà de gent, radiocassets, barbacoes els diumenges, però de gent de fora del barri, igual que ara, vull dir, no... No sé, era per si ho havíeu pensat o simplement això. Gràcies, Marc. El Xavier? Te hacemos trabajar. Bé, jo volia preguntar si l'aparcament de la zona verda serà tot el pàrquing o només una zona, un trosset. I després, per què s'ha posat una plaça de pàrquing privada pels comerços, que normalment el que hi ha allí no són cotxes de furgonetes, sinó són cotxes particulars? Gràcies, Xavier. La Tere?
Allà està. Vale. I la darrera paraula que tenim, la Kenka. Si hi ha algú més que vulgui intervenir, que aixequi la mà i prenem nota. Si no, pues la última, la Kenka. Vinga, gràcies. Hola, soy la responsable de la plataforma Espai Gos BCN de Horta Guinardó. Y sobre lo que nos viene ahora, quería preguntar dónde va el Pipicán en la zona de aquí del polideportivo. Recuerdo que en el último consell de barri se habló de que había un Pipicán que se iba a poner. Me gustaría saber dónde se va a poner. Gracias. Muchas gracias, Kenka. Doncs responem. Bueno, jo una qüestió així, sobretot del tema incivisme a les places, no? Clar, evidentment, cada vegada que tenim l'oportunitat de gaudir d'un nou espai públic a la ciutat, doncs hi ha gent que l'utilitza pensant en la resta de la ciutat i la resta de veïns i veïnes, i gent que no hi pensa. Doncs, evidentment, això ens passa a totes les places i tots els espais d'estada de la ciutat. Però, evidentment, aquesta no és una raó per deixar de fer places, perquè necessitem més i necessitem molts espais de trobada pels veïns i veïnes. I, de fet, Can Baró, doncs, és un barri que està bastant faltat d'això. Com en tots els espais, doncs la Guàrdia Urbana doncs fa la seva vigilància, però no podem, com amb tot, doncs fiar-ho a la sanció i a la gestió coercitiva dels temes. El reggaeton no és precisament mi estil musical favorito, però entenc que tothom té dret a escoltar-lo mentre... Sí, mentre no molesti a la resta de la gent, sí, evidentment. Sí. La qüestió és l'incivisme i això doncs ens passa a tots els espais públics de la ciutat, però precisament per això, el que no deixarem és fer de proveir de més espai públic a la ciutat perquè la gent en pugui gaudir, i alhora doncs també és una tasca cívica de tots i totes i evidentment de la Guàrdia Urbana doncs vetllar per l'ús cívic de l'espai, i esperem que els veïns incívics en aquest cas doncs siguin el menor possible, i en aquest cas doncs també ho treballarem. S'han comentat alguns temes de l'àrea verda, la pregunta primera de si la zona del Baronense serà tot àrea verda. La idea és que ho sigui. Encara que abans no ho fos, precisament també perquè Can Baró és un espai amb un aparcament doncs molt complicat. Exactament. Al carrer, bueno, no hi ha previst, o sigui, ja que fem aquesta actuació, doncs no hi ha previst un augment de la zona verda en altres àrees. El que sí que està previst és el que comentaves tu de les converses en parcs i jardins pel tema de la vegetació, ja ho anirem concretant, però clar, quan s'obre un nou espai verd, i aquest estiu vam poder comprovar amb la calorada que va caure allà a la paella, que salimos todos rojos del sol, doncs és necessari, la vegetació va creixent i els arbres doncs els portem, i a futur, no? Doncs és quan, diguem, quan ens regalen tota la seva esplendor, però al principi doncs la vegetació està més petita, no? I hem d'esperar a que creixi, però la idea, no? Doncs és treballar que hi hagi tant vegetació arbustiva com arbres i també flors. I per què no se merece flores Can Baró? Pues que hi hagi de tot. I en tot cas, per donar més detall, perquè hi ha més preguntes, el gerent us ho pot comentar. No, poca cosa més. Sobre l'àrea verda ja ho hem explicitat, aquests detalls que comentaves, Torre d'Ulac, juntament amb els camions els mirarem, diguem-ne, perquè aquest detall no el teníem previst, s'implementa l'àrea verda a tot el que és la Baronense. Sí que vam tenir petició de comerciants al barri per poder tenir un espai reservat per cotxes de comerciants al barri, el que comentaves tu, el mateix àmbit de la Baronense. Particulars, però els comerciants, entenc, que tenen diverses botigues que estan
No, no, sabem que no són vehicles de càrrega, però era petició dels vehicles de la gent que ve cada dia a treballar al barri i vam tenir una petició en aquest sentit. I després, i bàsicament això, no tenia... Sí, l'àrea de gossos, efectivament, sí, està prevista una ubicació darrere, diguem-ne, de la pista poliesportiva. Quan dic darrere és en direcció a Francesc Alegre, a l'altra banda. Estem mirant d'acabar de parlar on podria anar-hi aquesta àrea. L'àrea, sí, ja ho ha dit, ja ho ha dit. L'àrea blava, clar, en principi és un tipus d'aparcament que està previst en zones comercials, en zones on interessa una rotació. Clar, precisament la cantera allà dalt, a la Baronense, d'interès comercial, pues, no tiene ninguno. Ah, vale, en un altre espai, vale. Vale. Doncs això, reflexions generals d'aparcament. Ok, perfecte. Doncs molt bé, moltes gràcies. Passem al següent tema, que és el projecte de millores del casal de barri i del Pirineu, que ens explicarà la Sol Moral, que és de l'equip rector del casal. Si recordeu, a l'últim Consell de Barri ja vam explicar doncs una mica que s'iniciava aquesta reforma. És un casal que pot tenir, diguem, molt més ús, se li pot treure molt més suc del que se li està traient actualment. No? I igual que abans dèiem que necessitem molts espais públics, moltes més places, molts més carrers per gaudir, no?, de la nostra ciutat, els equipaments, doncs en aquest cas culturals i recreatius, com aquest, doncs també diguem, són una prioritat i necessitem que cada cop hi hagi més espais i els que tenim, no?, doncs poder arranjar-los correctament, sobretot perquè donin resposta a les necessitats de les entitats i dels veïns i veïnes que volen utilitzar-los i que necessiten, diguem, que aquest equipament doncs, respongui de la millor manera possible a les seves entitats. Precisament per això el projecte d'arranjament i el projecte de millores s'està doncs, fent molt colze a colze amb les entitats que són elles, no? millor que nosaltres, qui saben què necessiten i com ho necessiten. No? I per això doncs, la Sol ens ho explicarà ara. Bueno, bàsicament ja ho has dit tu. Bueno, després suposo que Fernando ens presentarà una mica el projecte, no? Sí. Vale. Més que res, jo, bueno, s'ha creat una comissió de seguiment de les obres entre, bueno, la majoria d'entitats que formen part del casal i de l'equip gestor per mirar de treballar amb el projecte que s'han presentat al districte de la reforma del casal per cobrir totes les necessitats de les, bueno, de les entitats que formem part d'aquí, dels tallers que es fan i del futur, bueno, de les futures entitats i tallers que es puguin fer, perquè sobretot és adequar l'espai, sobretot per mi el més important és fer-ho accessible, bueno, que és la millor dificultat que té avui per avui. No? Si vols explicar... L'important ha sigut que ha sigut un procés participatiu amb veïns, entitats i demés, ja portem diverses sessions i ja es va donar quasi per finalitzada en l'última, ja ha sigut després de l'avantprojecte i hem arribat ja pràcticament a l'última sessió que ha sigut les últimes interpel·lacions que heu fet vosaltres, a acabar de definir una mica tota la utilitat o usos que hi ha dintre d'aquest espai i separat de lo que és l'escola. L'escola todavía permanecerà, con lo cual impossibilitava fer una obra o un plantejament de projecte a nivell integral total i entonces lo que se treballa sobre aquesta àrea i es comença per aquest espai, que és el que serà pues, de multiusos, serà sala polivalente, lo que es diu d'això. Es farà també la sala de dalt i l'última, con lo cual es treballa en aquest àmbit i l'àmbit d'entrada. Sobre l'àrea esportiva, aquella de la pista, que és l'entrada, ahí están los accesos, vindrien a la sala i en aquest moment és com una distribució, però una distribució que todavía té algun punt de trobada o que todavía podrien fer alguna modificació. Lo important és saber que dintre les condicions o els espais i usos que tindrà. Entonces, ahí se han definido usos, salas de ensaig, book, no sé,
pensando en que sigue un espai, insisto, multifuncional, aquello de poder fer teatre, poder fer tot, i a part les activitats o espais que ja tenen propietat, per dir, d'usos dintre de l'espai. Inclús externament es farà també una sala d'uns espais per aprofitar, per exemple, el mosquit tigre, pues tindrà el seu espai externo dintre d'una de les sales que sortiran. Però, insisto, lo important era donar-li una rentabilitat i una utilitat, que ara és un espai, ja veu, inclús la sonoritat és terrible, pues bueno, és millorar en tots els aspectes els metres que són els reals que disposa el Pirineu. Entonces, a aquest nivell, insisto, han fet una gran tasca, todavía es pot millorar, es pot acabar de definir i treballar, però la importància sàpiga, de moment, totes les entitats que ja disposen o disposaran d'un espai propi per a fer les seves tasques, con lo qual, a partir d'ahí, saber, lo insisto, lo de la plaça que deien abans, a veure si nos fem nostre l'espai i un lloc que a vegades té la mala sort o la desgràcia per a moltíssima gent, que és tot dificultats d'accessos i que està en el quinto pino, pues que realment sigui un espai atractiu i li donem vida i usos. Això és en el que consiste el projecte, en que tingui utilitat, que avui en dia, pues, per qüestions evidentes, és infravaloradíssim aquest espai. Res més, per mi ja està bé. Ara, sí, per acabar de completar un pèl més d'informació, fet aquest consens que explicava en Fernando de repartiment d'espais entre les diferents entitats i havent estudiat totes les plantes, la baixa, la 1 i la 2, inclús la 3, ara sí que el que farem, o estem ja fent, és acabant de realitzar el projecte executiu de tota la intervenció, de tot l'edifici amb aquests destins, i sí que mirarem per intentar començar ja l'any que ve, veure com encaixar el possible pressupost d'inversió amb la intervenció. Tenint en compte que jo crec que podrem prioritzar el poder tenir enllestit, i això ho acabarem de confirmar, però durant aquest mandat, sobretot el que és la franja de la planta baixa a nivell de lo que és aquesta pròpia sala d'actes i el que seria el bar i aquests espais. No? Això és el que atacaríem, diguem-ne, de manera prioritària, però tot això ho podrem informar d'aquí dos o tres mesos quan tinguem els pressupostos més acabats i els projectes, perdó, i els pressupostos més afinats. Ara, si us sembla, obrim un torn sobre aquest punt específic del Pirineu. Si algú vol afegir alguna cosa, alguna pregunta, algun dubte o aclariment, aquí davant. Algú més? Doncs mira, aquí davant. Dues preguntes. Les entitats, per fer ús ser usuària del Pirineu no cal estar escrita, suposo, cap entitat. Pregunto. No, val. Fem totes les preguntes i després... Primera pregunta. Segona pregunta. La pista poliesportiva i altres espais, sí, actualment són utilitzades per algú o no? Pregunto. I qui són aquest algú i si és una entitat amb ànim de lucre o sense ànim de lucre. D'acord, hi havia allà darrere una altra paraula. No, el Cesc. Hola, bona nit. Simplement traslladar un prec a la darrera trobada de l'equip gestor, que bé, vam estar debatent una mica els usos dels espais i això. Sí que vam fer un prec unànime de les entitats que ja hi érem, que sobretot en aquest espai de teatre, no? En principi està allà l'escenari, en el dibuix surt d'una forma diferent, sí que tinguéssim especial cura a l'hora de tancar el projecte, que no es perdessin metres quadrats, i per tant això és una cosa que ens agradaria traslladar-vos perquè constés, perquè se sapigués, i una mica la inquietud que hi havia era aquesta, que en els dibuixos i els planells hi havia espais de camarins, hi havia espais bueno, que afectaven en aquest espai tan gran que podem gaudir avui, doncs que fora bo que aquest espai i els metres quadrats es mantinguessin. Gràcies. Sí, hi havia alguna paraula més? Jo no he vist a ningú. Vale. Doncs, d'entrada, començant pel principi, aquest és un casal de barri, diguem, i com tots els casals de barri té la doble lògica, diguem, d'atenció a les entitats del barri que són en gran part qui dinamitzen també les activitats i la vida comunitària del que passa en aquest equipament, però no només.
Llavors, té aquesta doble... No només vol dir que també es dinamitzen activitats obertes a tothom. De fet, la pròpia activitat que facin les entitats, les que són obertes, i ja és per tot el barri, però a més hi ha dinamització pròpia que no cal ser de cap entitat per gaudir de totes les activitats que es fan aquí. Després, el tema de l'usos de les pistes sí que es fan servir, si de cas ara si el Miquel quan d'això vol explicar una mica més o menys quines són els usos que hi ha, però per exemple a l'estiu aquí hi havia un ús de el casal d'estiu feia servir les pistes, per exemple, no? Per fer servir els patis. A veure, el tema de la pista és bastant fet servida, el que passa que primer la imatge del Pirineu quan entrem, si avui he entrat i llavors la pista avui no veus res, però per exemple a dalt s'està fent un taller de gimnàstica, a l'altra part de l'edifici estan fent moltes coses, però anem a la rentabilitat de la pista. A part del casal infantil, tenim un casal infantil al barri, que és el casal infantil Elanat, que compartim projecte comunitari, per tant, el casal dos vegades a la setmana venen a utilitzar el que seria la instal·lació de la pista, a fer diferents activitats de iots, etc, etc. El dissabte, a l'equipament també comptem amb un agrupament escolta, que venen molts nens, que també fan servir l'utilització de la pista el dissabte. Hi ha entitats, per exemple, que el dijous utilitzen el Pirineu, que són les cooperatives de productes ecològics, que venen a fer aquí la recollida de la comanda. Aquesta gent ve als seus pares i seves mares i s'aprofita la pista també perquè aquests nens la puguin aprofitar. Val? A l'estiu aprofiten la pista, que té molta més possibilitat perquè ara l'hivern el fred a partir d'una hora impedeix molt el tema de la pista, però per exemple a l'estiu fem un casal d'estiu muntant tres piscines que col·loquem aquí al mig de la pista i els nens poden gaudir d'un casal d'estiu, a part de l'utilització que fa l'escola. Estem en aquest curs i a petició de moltes entitats s'està també fent intentos de portar activitats dels patis. Sabeu que hi ha un projecte que són els patis oberts, que també estem negociant de que a veure si aquest any podem portar algun tipus d'activitat perquè també es puguin rentabilitzar. L'escola és d'una escola d'educació especial que té un règim especial. I pel que fa a la darrera, no pregunto, al darrer prec, nosaltres vam, com que era tan clar, diguem, la voluntat de les entitats, nosaltres ho vam anotar i sí que el compromís és abans de tancar el projecte executiu tornar a seure i mirar ben bé com queda i per tant intentar que no perdre metres útils de la sala, sinó al contrari, tota la intervenció es fa amb la voluntat d'aprofitar millor els metres que hi ha. Per tant, això, quan abans de tancar la versió final, tornem a seure i acabem de consensuar la proposta. Vale? Jo no sé si hi ha alguna pregunta o proposta o intervenció més. Pues passaríem al torn obert. Us anirem a cridant per l'ordre que us heu apuntat a l'entrada i després obrim a la resta el qui no s'hagi apuntat que també pugui dir el que consideri. Doncs vinga, anem començant. La primera pregunta és d'Enric Capdevila. Hola. Hi ha dues anotacions. Una d'elles, la primera, és per saber quin és l'estat de l'actuació de la Guàrdia Urbana i dels Bombers del passat dia 21 d'octubre a les pistes poliesportives. Hi ha un tros de la muntanya que és la que dona enfront a les pistes amb esquerra, en la qual hi ha unes esquerres que provoquen o poden provocar, millor dit, un esdellevessament de les terres. Això ja va passar fa uns 4-6 mesos, va haver-hi una actuació que es va anar a deixar, però han tornat a sortir esquerdes. Hi ha dues que són molt fortes. L'actuació de la Guàrdia Urbana va requerir els bombers i els bombers van dir que en tot cas es recomanava posar una malla protectora a tot el que era la façana de la muntanya pel fet de que, degut pel material i per la situació de que era una antiga pedrera, allò es podia provocar. I més pensant quan està al costat d'on està el parc infantil dels nens. Us volia saber com estava, degut que els bombers van dir que remetien el tema al districte per la seva adequació.
La segona pregunta que havia fet era, bueno, volia una mica de saber quina és l'actuació de parcs i jardins al nostre barri. Estem polititzant que el barri és una gran zona verda, que som un gran pulmó per Barcelona, però francament a la meu suís la degradació de lo que és tot lo que és el verd, per dir-ho així, és molt lamentable. I si realment hem de ser un pulmó, crec que avui en dia el nostre pulmó té càncer. Vinga, doncs, merci. La següent paraula és la Mari Carmen Muñoz. Faciliteu-li la tasca al Miguel i aneu aixecant el braç i identifiqueu-vos, porfa. Hola, bona nit. La meva pregunta, bueno, us l'he deixat ja per escrit, que veig que... No sé si... Aquí? Dic, la pregunta que us he deixat feta és que... Així? Així? Ah, vale. A veure, hi ha una parada de bus davant del Club Natació Catalunya que no té ni banc, ni té marquesina, ni té res. Hi ha molt poc espai, una cera molt petitona, i la gent, sobretot gent gran que surten del Club Natació, quan s'han d'esperar, és que no es poden pràcticament esperar drets. Es posen en un marge que hi ha, que se senten de qualsevol manera, quan ve l'autobús feina tenen per aixecar-se, a vegades gent amb cotxets o amb un bol carrito que porten de sortir del gimnàs amb un carret, és molt complicada aquella parada. Jo vaig escriure i vaig deixar una nota, em van dir que quan hi hagués una propera reunió amb TMB o no sé què, que ja en parlarien, però d'això fa 2 anys, i veig que segueixen els problemes i la pobra gent en allà aixecant-se com pot. Era senzillament això. A veure si vosaltres hi podeu fer alguna cosa. Gràcies. Moltes gràcies, Mari Carme. El següent, José Antonio Romero. Aixequeu això. Jo li passo el torn de paraula a la meva companya, a la Glòria, perquè jo m'havia apuntat perquè encara no hi ha vingut. Ah. Ja ho porta tot. Vale, perfecte. Glòria, sí, res. Hola, bona nit. Mira, jo tinc diverses coses. La primera és que... I vostè es diu? Glòria, de Vista Park. Molt bé, Glòria. La primera és que la noia del CAP ha dit que hi havia molta gent, i molta gent de la que hi ha avui és perquè hi ha molta gent de Vista Park. I el tema ve pel tema, un d'ells, ja n'hi ha diversos, però un d'ells és dels autobusos. I no me'n recordo el nom d'aquest noi de les ratlles, el Pau, que estic molt, no sé si dir descontenta o no sé què dir, perquè en tu he intentat parlar 3 vegades, una vegada em vas torejar una miqueta, i el tema del 92 no me l'heu ni contestat. Clar, ha arribat un punt que això no es pot aguantar. El 92 heu canviat el camí, ara resulta que el 24 va planíssim, l'UB17 també va planíssim i el 92 va buidet. Quan arriba a dalt al coll no hi va ningú amb aquest autobús. Llavors voldria saber què heu anat a aconseguir traient aquest 92 que ens portava fins a Gràcia, perquè és que allà dalt a Vista Park no tenim res més. El 24 i el 92 i els turistes, que són el 90%. I llavors els veïns allà doncs, ni se'n recordeu. I clar, i vull que costi m'acte, que per banda vostra no heu contestat cap de les vegades. He anat trucant, sí, li passo la nota, i no heu indignat ni venir allà, ni mirar què passa, ni si això ha funcionat, res de res. La gent està molt descontenta. Aleshores, nosaltres vam convocar perquè vingui gent, n'he vingut bastanta, però jo quasi us faré un ultimàtum, perquè la gent està molt cremada, i l'ultimàtum és o doneu una solució al sistema d'arribar allà dalt, o nosaltres farem algun tipus d'acció, perquè ja no s'aguanta més, perquè això ja no ve del 92, ve de molt de temps abans. Llavors hi ha petites coses. El bus del barri, també n'he dit, parlem-ne, mirem-ne de parlar, que allà no hi ha ningú, no tenim sistema nedar a Sant Pau. Ja no sol per nosaltres, hi ha la gent de dalt del Carmel. Mai voleu parlar del bus del barri en aquella zona, no sé el per què, que ho solucionaria molt, perquè podríem agafar el bus del barri i ja tindríem el problema dels turistes solucionat. Perquè clar, els turistes ja venen a parar, a buscar l'autobús a dalt de la parada nostra, ja no es contenten el Parguell, ja pugen amunt. Llavors tu ja no pots entrar a l'autobús. I aquí tenim gent gran, perquè clar, aquest barri anem fent grans, i aquella zona tots eren joves, però ara ja no ho som. O sigui que aquí va una mica d'ultimàtum. Sincerament és aquest el cas, perquè trobo que ha sigut una falta d'atenció no contestar-nos a nosaltres. Bueno, no sé, amb el bus del barri aquest, què més tenia? Bueno, ja que estic posada a la zona de Vista Park, mana?
Ah, sí, el tema de zona verda, que ens el veu posar allà, va molt bé, però els diumenges és lliure i llavors ja no aparca ningú allà. Venen els del Parc Güell i allà aparquen. I els veïns ja no poden aparcar. Llavors, de què serveix? Llavors, el que voldríem demanar és que aquesta zona verda els diumenges també fos normal, com tots els dies de la setmana. I els turistes, doncs, mira, ja sé que van molt bé, jo sóc de les primeres que crec inclús que el Parc Güell s'ha solucionat molt, per cert. No han passat almenys comptes del Parc Güell de com ha funcionat tot aquest nou sistema, si ha sortit a compte, perquè deuen recaudar bastants diners i això es podria repercutir, mira, amb el bus del barri, per exemple, ja que estem tan afectats. Bueno, no sé què més, hi ha petites coses, espera, que m'han donat, què? El nitbus, bueno, no sé, demanen un nitbus, jo també ens fa molta falta perquè no arriba, arriba dalt de tot. Disculpeu, jo per endreçar el debat, no és un tema de reglament ni de res. No, és que escolta una cosa, és que sempre estem endreçant i no fem mai net. Jo dic totes les queixes que tinc i després m'endreces al debat. I ja està, perquè si no, ara en tallaràs i ja no podré dir-te'n totes les coses. No, jo el que tallo és que parlem 5 o 10 persones alhora. Perquè aleshores són dels de Vista Park. És igual, però parlem d'un en un, perquè si no, des d'aquí no entenem res. Aleshores, jo el que anava a dir és que, sisplau, que jo només estic demanant que parlem d'un en un. Ara ja acabo. Aleshores, acaba la teva intervenció i després la gent que apunta coses, després podem seguir parlant la resta, no està eliminat. Ara ja només són petites coses que jo les podria resumir en una. Ara el sistema que hi ha és que tu, quan tens una cosa petita, has d'anar a fer una, escriure a l'Ajuntament, dir tinc tal cosa i després et contesten i a vegades et diuen t'ho soluciono, no, si no. Va bé i no va bé, però clar, si tu tens d'allò que t'han fet alguna queixa, jo pregunto, si d'allò que tu has demanat i t'ho han fet i no t'ho han fet bé, tu què has de fer? Tornar a escriure? No trobo que sigui massa operatiu. Abans jo venia aquí, parlava amb qui se n'encarregava, li deia aquí hi ha un forat i es venia i arreglava. Ara això no és massa operatiu perquè tenim un forat allà dels autobusos que un dia carola l'autobús a dintre i mira que fa dies que això hem anat contestant i demanant i demanant i allà hi ha aquell forat, ja no sé com demanar-ho, ja t'ho mirarem, ja ho farem. Bueno, i com això, doncs, petites coses que jo dic, quin altre sistema hi hauria més àgil per no esperar la resposta, que després moltes coses no s'arriben a fer. I ara sí que ja hi acaba. Bueno, tinc la claca, m'he portat la claca. Vinga, gràcies, Glòria. El Xavier Sesplugues. Hola, bona nit. Jo em dic Xavier i vinc de l'ACIS, de l'Escola Martorell, i volia demanar, ja ho vaig demanar al Consell Escolar, al Consell de Barri passat, era sobre el manteniment del camí escolar. I després volia suggerir si es podria posar una plataforma o alçar la vorera davant de la masia, perquè bueno, a les 5 sí que es posa una barrera, però a les altres hores de sortida i entrada doncs els cotxes passen bastant ràpid. I llavors això evitaria que passessin a aquesta velocitat. I per últim, volia dir que el barri hi ha un problema amb els cotxes, hi ha forces cotxes, llavors una manera, la bicicleta, és, bueno, vosaltres ho promocioneu, i no hi ha ni un sol aparcament de bicicleta. Llavors, davant del pas de vianants, que hi ha moltes motos i no es fan servir, posar de tant en tant algun aparcament de bicicleta. Doncs moltes gràcies. El Carlos Morillas. Renuncies a la intervenció? No, si parles, que t'arribi el micro. Si renuncies, ja no te l'apropen. Bueno, vale. Era el mateix tema que ha comentat la Glòria sobre el tema del servei d'autobusos, que és bastant dolent. I a part de tot el tema de la nit, no tenim cap autobús que passi per la zona. Merci. El Joan Alejandre. Sí, jo tenia dos punts. Un d'ells era referent a la zona verda. Per reforçar el tema que es farà nou,
Haig de dir que des de que es van treure aquests aparcaments és molt difícil aparcar, vull dir, la cosa s'ha posat pitjor. Sí. Llavors, bueno, jo, pues, com que tinc temps, m'he dedicat a fer un estudi a veure què passava, perquè alguna nit jo he tingut que anar a aparcar a la via del bus de la Verge Montserrat i abans de les 7 del matí treure'l. A les 6 de la tarda ja comença a ser difícil aparcar. Al dematí hi ha aparcaments, a les 6 de la tarda ja comença a ser difícil, a les 7 i a les 9 del vespre ja hi ha la romeria de cotxes, o sigui, hi ha un tràfic que és com un circuit. Val? La persona que cuida de la zona verda o les persones que cuiden, generalment, jo no n'he vist mai cap a l'última hora de la tarda ni a la tarda. I llavors, igual que jo no ho he vist, la picardia és quan es desperta. Vaig estar observant i a partir cap al voltant de les 7 o així hi ha cotxe sense tiquet. Val? Llavors això resta en els veïns que podrien possiblement aparcar. El segon punt és referent a la neteja. O sigui, indiscutiblement no és una queixa de neteja perquè crec que hi ha un bon servei de neteja. El que passa que a part de netejar no s'ha d'embrutar. Jo vinc en el carrer Alexandre Torrelles. Perdoneu l'expressió, però jo li dic el carrer de la merda. Val? Jo tinc gos. O sigui, jo vaig agafar un gos abandonat, tinc gos, fa 15 anys. Ho dic perquè sóc part interessada. A les 7 del matí, a les 7 i mitja 8, entre 7 i mitja 8 del matí, tens que anar sortejant la merda que hi ha al carrer. O sigui, tens que anar esquivant-la. A mig de matí generalment passa la neteja, fan la neteja, i durant tot el dia el carrer està net. Surto a les 9 del vespre, en 9:45, el carrer està net. Torno a sortir al dematí al voltant de les 8 i està fet una merda tot el carrer. I estem parlant d'un carrer que hi ha una escola. Val? Que crec que encara és més greu el tema. Amb això suposo que ja dono alguna idea. I això era tot. Doncs moltes gràcies. La següent és la Marta Selva. Jo intentaré ser una mica telegràfica perquè així es pugui... Tema de gossos, jo crec que s'ha de fer... Estic d'acord, jo també tinc gos i... recullo sempre, però és veritat que hi ha vegades que et trobes amb... De tota manera, jo crec que ha millorat bastant. Per exemple, tota la zona de Vallseca, per exemple, abans estava impracticable i ara ha millorat. Jo crec que s'hauria de fer una campanya de sensibilització, de veritat. A banda de... Bueno, jo proposo això. A banda de que hi hagi pipicans. Ja sé que és una porqueria i entenc que la ciutat... però haurien de solucionar-ho d'alguna manera. Per exemple, i també pregunto, no sé si us pertoca, amb el Parc Hiroshima, què està passant amb el tema de gossos. Una altra cosa és les ràtzies que de quan en quan apareixen de la Guàrdia Urbana amb els gossos al Parc Güell, com la que hem viscut aquests últims dies, no? Que feien allò, autèntiques emboscades de Guàrdia Urbana, de secreta, enganxant el que teníem a la zona del bosc, els gossos corrent tranquil·lament. Però bé, bueno, en tot cas, jo crec que també s'ha de clarificar tota aquesta qüestió. Doncs miri, aquí no es pot portar, aquí sí, aquí un picant i punt. Dos, i ara sí que seré breu, plaça Sant Lleí. Plaça Sant Lleí, jo trobo que falten bancs, jo crec que és una intervenció de mobiliari molt senzilla, però bancs o cadires que permetin una certa conversa. Allà tothom està en fila. Llavors, bueno, doncs posar un banc a davant o al costat, és a dir, facilitar una certa sociabilitat que estaria bé tenir-ho. Tres, el Joan ja ho ha indicat, el nom del Ramiro de Maeztu, memòria històrica. Ramiro de Maeztu, fundador de Falange. Proposta, canviar-ho per Ana Maria Matute, que era veïna del barri, escriptora, en fi, a més del barri. I el Ferrando també ho sap. Parc del Guinardó. Vaig fer una queixa sobre la brutícia al Parc del Guinardó, a part
de la meva guerra particular amb el senyor que alimenta de pa a una exèrcit, no sé com dir-ho, a una manada de coloms, embruta el pa, embruta l'aigua, embruta la merda dels coloms, és una autèntica porqueria, o sigui, té segrestada, bueno, què és, quant seria aquella, Fernando? 100 metres per ell solet, per fer la seva efectiva o la seva, diguem-ne, bona obra de, amb els coloms. És un autèntic, allò sí que és una autèntica porqueria, no sé si heu passat. Jo demano una intervenció urgent, fa molts anys que s'estan fent queixes sobre això, una intervenció urgent i radical sobre aquest tema. Dos, al costat d'ell, com que allà hi ha merda, apareixen, i també li vaig fer la queixa al districte, se'm va dir que la resposta coincideixo amb tu, la resposta va ser hem enviat una brigada i no hem observat res. Moltes gràcies, adeu. No val, o sigui, allò és un famer. I a part, al parc del Guinardó s'estan detectant, i li vaig comentar també al Fernando, que està apareixent runa. O sigui, gent que va tirar runa. Hi ha uralita, hi ha, com es diu això, baldosses, rajoles, hi ha maons, pum, pum, pum. Tota la part aquella del com es diu això, dels coloms. Per tant, jo demanaria també això, una neteja. Tres, respecte al parc del Guinardó. Jo entenc que van als búnquers i l'última noche de mi vida tots l'hem viscut i em sembla fantàstic i en tot cas és, ja en parlaríem una altra vegada d'això, jo crec que està molt bé. El que passa que evidentment quan baixen doncs no baixen molt serens, molts d'ells, de quan en quan, sobretot si és un dissabte, hi ha gots de plàstic, home, tios, no sé, també jo crec més en una campanya de sensibilització o amb unes papereres grans allà a la sortida dels búnquers on tothom viu doncs, la seva noche de su vida. Totalment d'acord amb el tema de la situació del transport. No entenc com el bus de barri, o sóc jo que no m'oriento, que també pot ser, no entenc com el bus de barri no té una parada, el 16 o l'S16, o com es diu, el 114, no, el 116 o el 114, al costat de la parada del Fons 10. O sigui, tu surts del Fons 10 i tens que posar-te a fer una excursió per agafar l'autobús que et porta al quinto... ¿Dónde? Bueno, ja m'ho diràs, jo no l'he trobada. Bueno, vale. Sí. Respecte al nom de la plaça Tenerife, espero que la sorpresa també sigui amb el nom d'una dona. No, perquè a mi les sorpreses... M'agradaria que fos el nom d'una dona, aquí hi ha dones, hi ha hagut dones en aquest barri molt importants. No ens prengueu l'Anna Maria Matute, però en fi. I per acabar, sí, una pregunta que és el local de, o sigui, del CAP Salut, està, hi ha un local, això, aquell edifici era de la Caixa, un local, tu custodia, recordaràs, on es feia cine. I aquest local, reiteradament, també hem anat en els diferents consells i reunions amb gerències del districte, hem anat dient què passava amb aquest local i que d'alguna manera els veïns i veïnes també demanàvem la col·laboració del districte per tal de clarificar què passava amb això i si podíem, bueno, fer ús també públic d'un local que està tancat i barrat i que té una capacitat com a mínim de 200 localitats. Hi ha escenari, suposo que està deteriorat, però en fi, està allà dintre del complex CAP. Doncs moltes gràcies, Marta, déu-n'hi-do quants temes. L'Armand Vaquero. Hola, bona nit. Volia preguntar, que havíem demanat informació abans de l'estiu sobre les dades de serveis socials aquí al barri sobre pobresa infantil, energètica, desnonaments i ja ho lligo també amb el tema de, que hem reiterat alguna vegada de que els serveis socials puguin venir aquí al casal del barri. Llavors demando que no ens ha donat informació sobre d'aquest barri, sobre temes d'aquests de pobresa
en general, no? Infantil, energètica, desnonaments, etc. No? I ho havíem demanat abans de l'estiu. L'altra àrea que vull tocar és el tema dels transports públics. Ja han incidit en el tema alguns que m'han precedit amb l'ús de la paraula. Hi ha una cosa molt concreta que es va demanar al Consell de Barri anterior pel senyor Francesc Canyó, que per venir de Barcelona al barri, si vens per exemple des de les EPS, a l'Axis o els autobusos que venen, tenen una parada a l'alçada de la Granja, per allà als jardins de Menéndez Pelayo, per allà, i ja la següent parada ja és sortint del subterrani de la Ronda Guinardó, amb la qual cosa per venir a aquest barri has de caminar de pujada doncs, més o menys un quilòmetre. El Francesc Canyó ho va dir al Consell de Barri anterior i va fer la proposta de que si mentre duraven les obres de travessera, l'Axis podia pujar pel lateral de Ronda Guinardó i tenir una parada doncs, pel Camp de l'Europa o per Sardenya o més a prop de Can Baró. No sabem res ni s'ha fet res, evidentment. En quant al bus del barri, ens vau dir que es posaria un cotxe més per reduir la freqüència de pas. Que jo sàpiga no s'ha posat un cotxe més. Sí, el tenim els diumenges, com a tota Barcelona, però no tenim un cotxe més. També havien parlat des de molts punts, des de l'associació de veïns, des de veïns individuals, etc., el canvi de recorregut del bus del barri perquè ens acostés a Sant Pau i perquè arribés a Vista Park o a Can Baró Alt, o bueno, jo dic Can Baró Alt perquè visc a dalt de tot. Una mica més de que sigui bus del barri, de més barri. No? En aquest sentit, jo voldria que des del Consell de Barri de Can Baró o mitjançant el districte també poguéssiu instar l'Ajuntament a complir els acords incomplets de l'any passat en matèria de transports. Em refereixo concretament a temes com la línia 9 del metro, etc., però sobretot un acord que va fer l'alcaldessa que està incomplert, que és ampliar la T12 gratuïta fins als 16 anys. Som molts aquest barri que tenim fills, sabeu que no tenim cap col·legi al barri, que menys que ampliar el transport gratuït de la gent que està escolaritzada fins a l'edat d'escolarització. Màxim, quan va ser un acord de govern amb grups de l'oposició i continuo dient, està pendent de compliment. Amb aquest tema voldria preguntar, he rebut una comunicació de Decidim Barcelona, bueno, sabem que el PAM de la ciutat ha estat rebutjat per tots els grups municipals llevat del de govern, voldria saber què ens afecta en el PAT del districte, concretament amb les accions que es puguin fer a Can Baró. I per últim, per coordinar una mica el tema que s'està parlant de pàrquings, de transport, etc. A veure, informació, demano informació sobre l'antic projecte de fer un pàrquing a la zona de davant de Vista Park, entre Vista Park i el Club Natació Catalunya. Un altre punt, insistir una vegada més si hi ha alguna possibilitat de tenir estacions de bicing a Can Baró. Si més no, bicing elèctric seria una bona solució pels carrers amb pendents accentuades com tenim. I per últim, el tema del nitbus que també ha sortit aquí, mirar, antigament l'N4 pujava per la carretera del Carmel, bé, si no entrava a Can Baró almenys ho bordejava, però és que ara no tenim cap nitbus que ens apropi i res més. Molt bé, moltes gràcies, Armand. La següent, la Luisa Maria pel... Vale, ja sap qui és. Bona nit. Bé, jo vull fer també parlar del transport i crec que treuré un tema que m'avenço una mica amb el temps, però que hem d'estar tots segurs de com hem d'actuar perquè no ens passi com ja ens ha passat amb el 31 i amb l'antic 74. La pregunta és la fase 5 de la nova xarxa de bus, que resumint li diré a tothom,
excepte la línia 24, la resta d'autobusos que passen pel barri es veuen afectats. És a dir, el 92 es transforma en una línia D, el 32 es transforma en una línia D, que queda clar que d'anada anirà per la Verge de Montserrat, però no sabem si camí a Roquetes, si no li canvien, passarà per la ronda del Guinardó, l'Axis ja no pujarà a la Verge de Montserrat, sinó que tot el trajecte el farà per la ronda del Guinardó, la línia 39 anirà d'Urquinaona fins a Plaça Catalana, la línia 55 anirà de Montjuïc a Plaça Catalana. Bé, jo crec que amb tots aquests canvis, tot el que aquí s'ha plantejat es veu bastant transformat i a mi em semblen perfecte en el lloc on la gent tingui la possibilitat d'agafar el metro, però aquesta és una possibilitat que aquí no tenim. I l'orografia del barri, i els hi torno a repetir, i miri, li vaig fer una recomanació a l'antiga regidora, que era que vingués aquí l'alcalde, perquè donada la seva edat era semblant a la mitjana del barri, no la van acceptar. Ara la senyora Colau, que em consta que sí, que ha pujat diverses vegades, pel seu estat caminar se li farà més feixuc, d'aquí uns mesos encara més. Jo la convido perquè puxi des del metro d'Alfons 10 fins a la plaça Can Baró. Ja només li dic fins a la plaça Can Baró, no que arribi aquí ni que puxi més amunt. Aleshores veurà quines són realment les necessitats del barri i com transformar les línies d'autobusos d'aquesta ciutat. I ja sé que no ha sigut cosa seva, sinó que ve de dos governs anteriors, queda molt bé sobre un planell, però és que ni tan sols s'està complint el que aquell senyor va escriure, que era a més de, en lloc de, i amb una sèrie de canvis que, com sempre, en aquest ajuntament no s'han seguit. O sigui, no són els criteris que aquell senyor va escriure. Si us plau, jo ho dic aquí perquè si ens hem de moure, ens hem de començar a moure ara i no quan ja estigui tot aprovat. I que cal tenir present que en altres barris, com poden ser Sants i les Corts, ja s'estan fent assemblees perquè ells també rebugen aquesta fase 5. Moltes gràcies. La següent és la Sílvia Méndez. Menéndez, perdona. Hola, doncs mira, començaré al revés perquè així acabo de rematar el que dius tu, que com ja vaig parlar en l'únic altre Consell de Barri, és a, suposo que qualsevol modificació actual, diguéssim, de zona verda, d'aquí el Baronense, de les línies de metro, etc., contempla que és impossible si no tenim metro. És a dir, està molt bé que tinguem la zona Baronense, ens encantarà tenir al costat un jardí magnífic, sempre i quan o puguem venir en cotxe, o puguem venir en moto, o puguem venir en bici, o puguem venir, no hi hagi l'única alternativa de caminar un quilòmetre. És a dir, per ordre, antes parking o metro, i seria ideal les dues coses, que treure cap aparcament. Amb això tanco el tema de transport. És un tema d'ordre. És a dir, està molt bé que hi sigui, però va al revés. O sigui, primer pàrquing i primer metro i línies de bus i després a zona verda o treure l'aparcament actual. I l'altre que volia dir és nou. Aviam, jo treballo a... Visc aquí davant. Hola. Vale, visc aquí davant i treballo al carrer Bismarck que dona l'altra banda de l'Avinguda Can Baró. Aleshores, hi ha un tema que és que ens hem assabentat que la vivenda aquesta que es fa dir la Mula doncs es traurà els actuals llogaters de la masoveria urbana, se'ls acaba el contracte, bueno, de fet volien que s'acabés abans, ara estan amb litigis, etc. i sabrem a final de mes si van fora o no van fora. Jo he anat una mica més enllà, perquè més enllà de que em sàpiga greu que marxin perquè estan fent una tasca pel barri, per mi molt bona, i mantenint gratuïtament una casa que si no hagués anat a terra per deixadesa, per doble motiu. Una, perquè és una de les entrades visibles, originals, modernista del barri, del que es va dir el barri dels periodistes, és una de les cases dels periodistes. Número dos, perquè està enganxada paret per paret i s'ha construït en el seu moment, l'any que es va construir, com una única peça, és a dir, no hi ha paret mitgera en forat. Si les persones, que segons tinc entès és una immobiliària,
executen aquesta ordre de treure aquests nois llogaters i tenen alguna remota intenció d'enderrocar-ho, jo tinc dos problemes. Una, veïnal, de que no voldria mobilitzar el barri perquè aquesta casa no es perdés, i dos, personal. Com és personal, també he encarregat i he pagat jo sola un informe arquitectònic a un arquitecte, que us en faré entrega davant de tothom, perquè el llegiu i veieu que diu, entre altres coses, de que és increïble que no estigui protegit, que no estigui protegida aquesta vivenda. I a més m'afecta a mi, perquè estaria protegida la meva també, on treballo, que ja m'està bé. La qüestió és que voldria iniciar aquest diàleg i dic m'he avançat, perquè el problema seria doble, seria d'inseguretat per la vivenda del costat i de que és una pèrdua pel barri valuosíssima, perquè entrem a Can Baró i veiem aquesta casa i sabem que estem en aquest barri. Vull dir. Val? I ja està, moltes gràcies. Doncs molt bé, moltes gràcies, Sílvia. Aquesta era l'última paraula que estava escrita de la gent que us havíeu apuntat. Si hi ha alguna paraula més, com abans han comentat, vinga, doncs sou molts. Farem... No, és que pensava que potser hi havia un o dos més, però és que tenim tot això per respondre. Si sou molts, llavors fem ara un torn de resposta i deixem un segon. Perquè ja tenim 11 preguntes aquí que esperen resposta. Doncs bé, començo pel tema del transport. Sabeu que està en marxa la darrera fase de la nova xarxa de bus. Això vol dir que la meitat, de les línies de bus de la ciutat tindran algun canvi. S'han anat executant diferents fases de la nova xarxa, però aquest és un projecte que precisament el seu potencial es pot veure quan està tot acabada, perquè és un disseny, diguem, és un disseny únic on cada línia complementa les altres. La idea no és que un autobús et porti d'un lloc a un altre sense saber què és el que fan la resta de busos, sinó que és tenir una xarxa que es complementi entre ella, igual que ara mateix tenim la xarxa del metro i nosaltres entrem al metro i sabem que podem sortir a qualsevol altra banda de la ciutat. La idea és que agafant un autobús a qualsevol punt de la ciutat, com a màxim amb un transbordament, puguem estar a qualsevol altre punt de la ciutat. Vale? I aquesta és la idea que està treballant la nova xarxa de bus. Evidentment, això només pot passar quan està tota la xarxa completa. I el que volem fer és accelerar tota l'aplicació per fases que, doncs, tot i que s'ha fet, diguem, mirant molts aspectes, doncs sempre és deficient, perquè si agafes un projecte i el fas a trossos, quan aquest projecte, cada tros depèn de l'altre, doncs queda molt penjat si s'efectua doncs per fases. Per això mateix està previst, com que és un projecte molt gran, una sessió, o sigui, diguem, la participació i el repensar tota aquesta xarxa es preveu com un procés únic. No la podem concebre, ni la podem pensar, ni la podem explicar, de fet, ni la gent la pot entendre tal i com és, si l'expliquem per fases. Llavors aquesta darrera fase s'explicarà tota en conjunt. El que no sabem és si podrem fer-la tota alhora, perquè ja us dic que és la meitat de les línies de la ciutat, que és el que s'ha implementat fins ara en els darrers anys. Ara tres línies, ara altres quatre, ara així, no? I la idea és acabar-ho això i tenir una xarxa de bus com cal, perquè diguem que l'autobús deixi de ser el germà pobre del metro. O sigui, tinguem bus o tinguem metro, hem de tenir un transport públic eficient, i això en barris on el metro no arriba, doncs és molt més prioritari. Aquesta xarxa, a més, es complementa amb el transport de proximitat. Estem parlant de línies que travessaran tota la ciutat, que ens podran portar d'un punt a l'altre i que per tant necessiten freqüència i velocitat. Estem plantejant si la podem executar tal qual teníem plantejat
doncs, de freqüències de bus de 5 a 8 minuts, vale? Aquesta seria la freqüència òptima que aconseguiríem, però això només serà possible si la podem implementar tal qual. Si anem deixant doncs, flecos que ens pengen d'altres llocs, necessitarem recursos per cobrir aquests espais i la nova xarxa no tindrà tan bona freqüència. El que sí que farem, tot i que hi hagi recorreguts i línies que puguin variar, el que no variarà és el servei. O sigui, serà difícil acostumar-se perquè realment les línies de bus de Barcelona han estat tal qual a l'últim segle, pràcticament, de fet són hereves dels antics recorreguts del tramvia i continuen, no? Doncs anant per un recorregut similar, i el que necessitem són projectes com els que estan fent a d'altres ciutats on optimitzen tots els recursos que tenen per donar un millor servei. Diguem, una xarxa de bus, deixeu-me explicar així, no se mide el peso. O sigui, no per tenir més línies és més eficaç, sinó per tenir millors recorreguts que connecten amb els llocs on cadascú vol anar. No? Llavors el que s'està fent és mirar quins són els recorreguts quotidians de cada barri, com s'estan servint ara i com se serviran amb la nova xarxa, perquè no ens quedi res penjat. I precisament perquè no ens quedi res penjat, una peça fonamental és complementar-ho amb les línies de bus de barri. El bus de barri fa un servei completament diferent al que fa la nova xarxa de bus, que són recorreguts per anar d'una punta a l'altra de la ciutat. I les línies de bus de barri són precisament recorreguts de proximitat, amb parades molt properes i que donen aquesta complementarietat. I la idea és que puguin, no, doncs, apropar-nos a una parada, no, d'aquesta nova xarxa per poder doncs, fer l'intercanvi i que si vivim en una zona, no, on el bus de barri ens pot apropar, doncs, també puguem gaudir d'aquesta xarxa. Per fer tot això, estem plantejant, ja veieu que és un projecte a llarg termini. Perdoneu, us hem escoltat a tots i totes. Ara hem de donar resposta a 11 persones que han parlat i després a més persones que han aixecat la mà. No, si hi ha alguna paraula més, quan acabi de donar resposta a tota la gent que ha parlat, que és molta, doncs podeu tornar a agafar el micro, no hi ha cap problema. Jo estic aquí per quedar-me fins l'hora que necessiteu. No fem paraules, sisplau. Si quan acabi tenen qualsevol cosa a dir, us tornem a donar el micro i podeu parlar tot el que vulgueu, d'acord? No, sisplau, deixeu-me acabar. Llavors, amb aquest projecte, que ja enteneu que és d'un abast llarguíssim, perquè estem parlant d'una transformació doncs, enorme de tota la ciutat, el tenim previst acometre durant aquest mandat. I per això les primeres sessions, ara estem en fase d'acabar la proposta tècnica i evidentment doncs no hi haurà cap canvi sense que hi hagi sessions on es pugui explicar tot això als veïns i com uns moviments que es fan ara doncs es podran fer ara d'una altra manera i fins i tot moviments que ara no es poden fer doncs quedaran coberts per un nou recorregut. Doncs tota aquesta explicació està prevista fer-la en diferents sessions participatives aquí al districte, si no m'equivoco, serà el mes de gener, oi? El mes de gener es començarà a fer tot aquest procés i el desplegament de la nova xarxa esperem que sigui el més ràpid possible i si podem fer diguem, doncs més línies abans no trigarem a fer-les més, però la idea és fer-ho en els dos propers anys, o sigui durant el 2017 i el 2018. Per tant, aquí no hi ha res immediat, o sigui fins la tardor del 2017 no hi haurà cap canvi de línia, o sigui, no s'implementarà cap canvi i això és un projecte que porta doncs, molt temps treballant-se i que evidentment no pot sortir sense una informació i un treball amb el barri que es farà, com us dèiem, el mes de gener.
De fet, els canvis concrets que hi han proposats, ni jo mateixa, que sóc la regidora de mobilitat, sé quina és la proposta que ara mateix, està sobre la taula. Perquè hem portat una primera proposta tècnica al pacte per la, mobilitat, que és l'espai de ciutat on es parla, d'aquestes qüestions, però era una primera proposta tècnica. I hi ha molts canvis i moltes qüestions que s'estan ajustant i que els tècnics de la casa estan doncs fent aquesta feina per, diguem, per tenir una xarxa que respongui de la millor manera possible a tota la, ciutat. Quan, aquests canvis doncs, estiguin implementats és quan nosaltres doncs, sortirem a explicar-los i si hi ha algun canvi més que haguem d'implementar i tenim pressupost per fer-ho, perquè evidentment doncs, posar autobusos doncs, malauradament no és gratis, cada autobús de més doncs, ens costa uns 250.000-300.000 euros, això és el que costa un bus, doncs intentarem donar-hi resposta. Per tant, hi haurà sessions específiques per parlar, sobre aquest tema al gener. Hi ha molts temes de transport que han sortit, hi ha alguns molt concrets, d'una parada, la Mari Carmen Muñoz parlava d'una parada de bus sense marquesina de fa molt de temps. Mirem si és alguna cosa que puguem solucionar i donar-hi resposta. No he apuntat exactament on era aquesta parada, però sí que ho tenim. Llavors, ho parlem amb serveis tècnics a veure si és possible solucionar-ho. També s'ha parlat del Nitbus. El Nitbus tot i que vagin per Barcelona, no és una competència de l'Ajuntament, sinó que és una competència metropolitana. Allà a l'àrea metropolitana és on es decideix tots els recorreguts del Nitbus. I ara per ara, a l'àrea metropolitana no hi ha prevista cap ampliació del servei de bus nocturn. Però podem intentar, via alguna proposta, que durant aquest mandat doncs, puguin fer alguna ampliació d'aquest servei. No? Doncs, perquè si hi ha una demanda explícita, doncs intentem fer-la arribar. També hi havia una veïna, la Glòria, que comentava un lloc on hi havia un forat, un socavón. Doncs aquí tenim, mirem, no tenim constància d'aquest... Sí? Vale, el Fernando està al cas i mirem amb serveis tècnics com podem solucionar-ho. Doncs perfecte. Sí, també com us deia, bueno, s'han comentat també coses de canvi de recorregut del bus de barri, no? Això el moment per mirar-ho serà el moment on implementarem tota la nova xarxa, perquè potser hi ha canvis dels que plantegeu que quedaran coberts per la nova proposta de la xarxa, i el que no quedi cobert, doncs intentem fer-ho amb un bus de barri. El que també hem de saber és que tot canvi de recorregut que impliqui doncs allargar-lo o bé implica més pressupost per posar més cotxes, que de fet hi havia un tema parlat sobre això, el bus de Can Baró, però no hi havia cap proposta en ferm sobre la taula. Intentem repescar-ho a veure si és que s'afegeix un cotxe més a Can Baró, però vaja, si el que hem de fer és posar una nova línia, no?, que ampliï el recorregut, o necessitem més pressupost per posar més cotxes, o llavors els autobusos passaran menys sovint perquè trigaran més, no?, a completar tota la volta. Llavors aquesta proposta s'ha de treballar molt bé. Altres temes de transport que comentaven, per acabar amb tot el tema de mobilitat. Bueno, hi havia molts temes respecte del bus de barri. De la zona verda, sobre l'aparcament.
Doncs aquí han, o sigui, jo crec que és necessari fer una reflexió sobre la necessitat d'aparcament al barri. I hi havia un comentari sobre que la zona verda els diumenges no és per veïns, crec que el feies tu, Glòria. Això ho podem mirar si cal algun canvi, no? I la requerim una zona verda en exclusiva per tota la... Sí, ha quedat entès. Mirem si traslladem si això es pot canviar i llavors mirem de fer-ho. Altres, també hi havia els temes de la millora del camí escolar i el control de la velocitat en aquest punt on plantejaves a la Masia. Mirem a veure què podem fer, si és amb senyalització, con resalto, con badén, no? O de quina manera podem fer que hi hagi un millor control de la velocitat en aquesta zona. I també es comentaven diferents temes relatius a bicicletes. Sobre l'aparcament, si teniu una, com a AMPA, és molt interessant, si teniu una proposta d'on necessitaríeu aparcaments de bici, que sapigueu que s'estan col·locant fins a finals d'any més de 1.000 aparcaments nous per tota la ciutat. Amb la qual cosa, si teniu una petició explícita de en aquest lloc creiem que faltaria un aparcament de bicis, feu-nos-ho arribar, perquè ho traslladem i en uns quants mesos, no? Doncs té resposta i estem posant molts més aparcaments de bici a la ciutat, perquè de fet n'hi ha molt pocs. I s'ha comentat també altres temes de transport, el tema del bicing que arribi a Can Baró. Això trigarà una mica més, però us explico perquè sapigueu, aquest mandat finalitza la contracta actual del bicing. Aquesta contracta, doncs ja, diguem, des de que es va començar el servei, ja s'ha estirat al màxim, diguem, i els canvis, si volem canvis significatius en aquesta contracta, ja no pot ser i hauran de ser per la següent. Precisament el que estem intentant fer és escurçar una mica aquesta contracta per poder acometre aquests canvis el més aviat possible. No sabem si serà possible escurçar, encara no ho tenim clar, si podrem escurçar la durada d'aquesta contracta. Hi ha qüestions de compensacions, les empreses que estan al càrrec s'han de posar d'acord, etc. Però en tot cas, arribi una mica abans o una mica després, la nova contracta del bicing el que incorporarà com a novetat és el bicing elèctric, la incorporació de bicicletes elèctriques, precisament per arribar a barris on ara mateix no és possible arribar amb bicing, perquè el pendent ens ho impedeix, i Can Baró pues és emblemàtic d'això. La idea és que la nova contracta incorpori punts de bicing a tots els barris de la ciutat, i que s'introdueixi als barris on ara no hi és. I amb la bicicleta elèctrica, doncs, per qui no ho sapigueu, té l'efecte, diguem, d'ajudar a la pedalada, i és com si una pujada, no, la fessis amb l'esforç d'anar en pla, diguem. Òbviament una bicicleta elèctrica no et porta, això és una moto, i una bicicleta, doncs, és una bicicleta, tu has de pedalar, però diguem, disminueix molt l'esforç de la pedalada, i això fa que a zones amb pujada, doncs, això, hagis d'estar com si fessis un pla. I un altre tema més de transport que sortia, el tema de la T15. Se n'ha parlat poc d'aquest tema, però sí que s'ha fet aquest acord. Si recordeu, a finals de l'any passat es va fer una comunicació de que, o sigui, ara mateix els nens de 0 a 12 anys tenen el transport gratuït, pagant, es paga una vegada l'anomenada T12, i aquesta T12 s'ha anat allargant, i ara mateix, diguem, fruit de l'acord entre les tres administracions que governen el tema del transport, l'Ajuntament de Barcelona, que som el 25%, l'àrea metropolitana, que és l'altre, el 25%, i sobretot la Generalitat, que és qui ha de posar la majoria de pressupost, que és el 50%, doncs vam allargar aquesta targeta fins als la franja dels 14 anys. ¿Vale? Com que creiem que aquesta targeta ha de cobrir tota la franja de l'escolarització obligatòria, que seria l'ideal, diguem, no que es digui T12, sinó que tinguem
diguem, una T escolar, no? per dir-li d'alguna manera, doncs la idea era allargar-la fins als 15 anys. Això, el pacte dels acords que vam arribar l'any passat amb la Generalitat i l'àrea metropolitana no va ser possible, i el que vam pactar és fer aquest desplegament en dos anys. L'any passat arribàvem fins als 14 i l'any vinent, o sigui, el que ve, doncs arribar fins als 15. A veure, no? Si la Generalitat manté la seva promesa, nosaltres com a Ajuntament tenim el pressupost llest per fer aquest, diguem, el 25% que ens pertoca, no? per fer aquest desplegament fins als 15 anys, i la idea és que serveixi per tots els nens. Però, com que aquest era un tema prioritari, el que vam fer única i exclusivament des de l'Ajuntament de Barcelona, o sigui, amb pressupost 100% de l'Ajuntament, és facilitar aquesta targeta als menors, o sigui, als nens de 15 anys amb dificultats, diguem, amb famílies amb vulnerabilitat. I això s'ha fet a partir de serveis socials. Aquestes targetes es van començar a donar el mes d'agost i encara s'estan donant, i s'acabaran donant aproximadament a 2.000 famílies de la ciutat, no? amb nens de 15 anys i que són famílies amb vulnerabilitat i amb rendes baixes. I, com us deia, doncs, si l'acord ens acompanya i la resta de socis ho fan possible, el proper any això ja s'estendria a tots els a tots els nens de 15 anys, tal i com vam quedar. Però com que no ha sortit a la tele, potser hi ha gent que pensa que no s'ha fet, però sí s'ha fet, i hi ha 2.000 famílies, ni més ni menys, que s'estan beneficiant, no? i que tenen un nen de nen o nena, no? d'aquesta edat de 15 anys. Altres temes... Ai, sí, m'he deixat alguns temes de transport que comentava el Juan Alejandre, que... Moltes gràcies per l'observació exhaustiva que va fent. De fet, el patró que descriu de moviment dels cotxes és el d'un barri típicament residencial com és Can Baró. El que sí que intentarem vigilar és el que comenta, no, de que hi ha cotxes que aparquen a l'àrea verda per la nit sense poder-ho fer. Doncs donarem trasllat a BCM a veure si ho pot vigilar en aquestes hores, perquè l'àrea verda, doncs, és precisament exclusiva per veïns, no? perquè puguin aparcar, és un espai preferent, no? Altres temes que sortien, intento. Ah, bueno, i sobretot de totes les vegades, no, que ens hagueu interpel·lat sobre algun tema de transport i no hagueu rebut resposta, també és perquè no tenim tota la informació. Hi ha molts projectes que estan per venir, no? I si ara mateix, doncs, ens pregunteu doncs, com quedarà aquesta parada o aquesta línia o aquest bus de barri, etc., doncs hi ha moltes coses que encara no les sabem, perquè precisament són objecte de tot aquest desplegament de ciutat que us estava comentant. En tot cas, intentem sempre donar resposta a totes les coses que ens arriben, però evidentment donem resposta del que tenim informació. Recorda'm lo de la línia 9? Que... Ah, clar, ja. Sí, la línia 9, us informo de les converses amb la Generalitat, però això és un forat negre de diners i de milions. Vull dir, abans us parlava del cost de l'autobús, no? Que cada autobús costa 300.000 euros, però la línia 9, aquí estem parlant de milers de milions d'euros, i això ja és una altra lliga. El que estem pactant amb la Generalitat és intentar que alguna de les estacions per les quals ja estan tunelades a la ciutat i per les quals ja passen trens, no? O sigui, que són fonamentalment les estacions del barri de la Marina, del Prat Vermell, clar, allà els trens estan passant, però com que la Generalitat no ha fet la inversió pertinent, doncs no hi ha estació, i en canvi tenen el metro passant per sota de casa, no? Una cosa és tunelar, no? O sigui, fer tot el forat del túnel, que aquí estem parlant, ja us ho dic, de milers de milions, i una altra cosa és d'obrir estacions, que poden tenir un cost, segons l'estació, no? I segons com s'hagi de fer l'obra, d'uns 100 milions d'euros. Déu-n'hi-do, no? Però passem de parlar de milers de milions, no? a 100 milions d'euros.
Nosaltres, l'Ajuntament, tot i que no ens toca, i jo això vull remarcar-ho, perquè les infraestructures són de la Generalitat i l'Ajuntament, precisament el que hauria de tenir el pressupost és per millorar els busos, que sí que són de la nostra competència, no? Doncs el que estem fent és posar diners, prestar-los, ja veurem com ens el tornen, però prestar diners a la Generalitat perquè pugui obrir aquestes estacions. Vale? Perquè diguem, considerem que és una qüestió prioritària i que sembla quasi un insult que si estan passant els trens per sota casa, vull dir, doncs no et parin en una estació perquè la Generalitat doncs, encara no les ha fet. I això, amb els diners que estem posant sobre la taula, calculem que ens donarà per tot el mandat per dues estacions al barri de la Marina. Lamentablement, tot el que és la continuació de la línia 9 en el tram central, que és el que ens afecta aquí al districte precisament, doncs això va per molt llarg, perquè això és inversió que la Generalitat ara mateix no té ni té forma de trobar. Llavors el que sí que estem preveient en aquest mandat és doncs l'obertura d'aquestes estacions i que la Generalitat reemprengui les obres en el tram central de la línia 9, que és precisament el que dona més cobertura i el que dona més demanda, perquè és on viu més gent. Però aquesta és una qüestió. La nostra voluntat evidentment seria que la Generalitat assumís les seves responsabilitats com a propietària de les infraestructures i les acabés. Però aquí també hi ha una responsabilitat de com es va planificar la línia 9, que està sent la més cara de la història de la ciutat amb diferència, i aquí doncs, hi ha un problema de planejament. I ara hem de trobar la millor solució, perquè el que no pot ser és deixar-la sense acabar. O sigui, ja s'han gastat molts milions en fer-la i deixar-la sense acabar doncs no és una opció. Però acabar-la costarà molts milers de milions d'euros. I això són xifres molt gruixudes. Esperem que la Generalitat doncs, pugui trobar la manera. I l'Ajuntament, de moment, doncs, ajudem com podem, encara que no ens toca, doncs, posant diners sobre la taula per obrir algunes de les estacions. Però, evidentment, inversió de fer túnels, aquest Ajuntament no la pot assumir de cap de les maneres. Un segon, sisplau. Segur que que hi ha molta gent que té ganes d'intervenir, però si us plau, acabem de fer les respostes i després un altre i després és que disculpeu un segon. Cadascú ha plantejat els seus temes que per ells o ella són prioritaris. N'hi ha alguns que òbviament són molt importants pel barri de Can Baró. Tots els que han sortit tenen prou rellevància com perquè es doni una resposta des de la taula. Han sigut 11 paraules les que s'han demanat, cadascuna d'elles hi ha hagut diferents punts i per tant fem la resposta de tot i després tothom que ho vulgui, tant els que ja han parlat com els que no, que afegeixin, preguntin, critiquin la resposta, afegeixin, matisin, el que sigui, però acabem de fer, sisplau, les respostes perquè si no és molt difícil de poder acabar i tothom que ha plantejat temes mereix que hi hagi certa resposta. Som-hi. També s'han plantejat temes de civisme. A veure, que a més ara vaig amb les teves. Temes de civisme sobre gossos, no? Es plantejaven dos espais, al carrer Alexandre Torrelles i un altre que plantejava la Marta. Intentarem, a veure, de cara a l'aplicació de la nova ordenança de gossos, no? Ara mateix s'està desplegant els espais d'estada per gossos, no? Els espais d'esbarjo que aquesta ordenança planteja. La idea doncs, és poder, perdoneu, sisplau, fem una mica de silenci perquè hi ha gent que ha preguntat per això. Voldrà que li responguin. Doncs, aquests temes els estem treballant de cara a quan es faci l'aplicació efectiva de la ordenança, a treballar una campanya de civisme sobre tinença responsable d'animals. Però igualment, si hi ha algun carrer concret i un punt, no, que podem mirar de reforçar, doncs
El que passa és que aquest és el típic tema que és molt difícil treballar amb sancions, perquè és dels temes que més educació i civisme requereix, no? I això amb multes doncs no sempre se soluciona. S'han comentat temes també de que falten bancs i cadires a Plaça Sant Lleï que estiguin disposats, diguem, d'una manera per poder fer conversa. Això ho podem mirar i ho traslladem a serveis tècnics una mica per col·locar-los d'una altra manera o etc. El canvi de nom de Ramiro de Maeztu, i a més em sembla super adequat fer-ho per Anna Maria Matute, meravellós, una gran escriptora. Bueno, aquí ja sabeu que els temes de nomenclàtor, després el Pau us pot donar més detalls perquè s'està especialitzant molt amb els temes de nomenclàtor, però són coses que van molt lents. Hi ha una comissió a nivell de ciutat, s'ha de fer una aprovació, però jo crec que és un tema doncs, molt adient a plantejar, i esperem que ho puguem veure, diguem, el més breu possible. Que tractant-se de nomenclàtor abans d'un any no serà, però com a mínim plantegem-ho. També els temes de brutícia al parc del Guinardó, on està apareixent runa i tal, això si després ens comenta el Fernando que ho té, doncs perfecte. Mirem de fer intervenció. El que passa que normalment quan hi han llocs d'uralita, això és una irresponsabilitat tremenda, perquè l'uralita és un material ultratòxic, i retirar-la precisament perquè es necessita d'una protecció molt especial, costa molts diners, però molts. Llavors, el que fan alguns irresponsables que tenen obres, quan s'assabenten del que costa, és fer-ho per la seva banda i llançar-la on millor els hi convé. Però és que és un material que és tan tòxic que ni tan sols es pot portar a un abocador, s'ha de portar a un lloc especial de residus perquè és perillosíssim, no? I té molts riscos per la salut. Llavors, doncs, hi ha desaprensius que ho fan. Però bueno, mirem d'aquests espais on estan apareixent, a veure si podem enxampar algú, no? I lo dels coloms, perquè si hi ha un espai fix on es fa una alimentació animals d'aquesta manera que genera brutícia, etc., això s'ha d'eliminar. Normalment la gent que fa això acostuma a tenir algun problema, però també s'ha d'actuar amb sancions i el que requereixi. No, perquè això és un problema de salut pública. I s'han comentat també temes de lligat a l'incivisme, als assistents, a tota la gent que va a les bateries. Això és un tema d'aquests dels prioritaris del districte que ens surt a tot arreu. Tenim aquest espai que s'ha posat de moda i ara doncs, hi va moltíssima gent. Estem fent una sèrie d'actuacions per limitar l'accés a l'espai amb vehicle privat, diguem que es pugui arribar en transport públic i es pugui arribar a peu, com a mínim no facilitar la cosa en cotxe, i això s'està treballant amb els veïns de la zona. Però tenim un problema, i que quan un lloc es posa de moda, i a més un lloc obert com és aquest, no? Doncs és molt difícil de protegir. Allà, de fet, als estius hi tenim guàrdia urbana quasi de forma permanent, va passant diverses vegades cada nit, i a més tenim agents cívics que estan permanentment allà, però fins una hora. Clar, el que no podem és posar un agent cívic i un guàrdia urbano al darrere de cada persona. Però bueno, si podem fer alguna actuació d'incrementar papereres, etc., no? Doncs, però vaja, que els problemes a les bateries antiaèries, això ens acompanyarà tot el mandat, i em penso que molt més endavant. És un d'aquests espais, un d'aquests problemes que sorgeixen quan un espai es massifica. I llavors doncs, hem de fer moltes més actuacions per poder-lo tenir com cal, i això no vol dir que sempre el puguem tenir com cal, però com a mínim treballem-ho més. I es comentava també els temes de pobresa al barri. Jo crec que està molt bé plantejar-ho, que ho deia l'Armand. Podem parlar-ho a la propera comissió de seguiment per fer un punt específic al Consell de Barri, o fins i tot plantejar-nos un monogràfic amb serveis socials. Ho plantegem en l'espai de participació, però estaria molt bé que poguéssim tenir aquesta informació i també saber doncs, una mica
com ha actuat la, el, diguem, com la desigualtat, no? Doncs, ha augmentat en barris com Can Baró, quins són els col·lectius doncs, més afablits per aquesta qüestió i també com es pot, diguem, quines són les eines que serveis socials té per respondre-hi, que són insuficients, ja us ho dic, perquè l'augment de la desigualtat a aquesta ciutat durant l'última dècada ha sigut espectacular i en això doncs, hi estem posant molts recursos. De fet, s'ha incrementat ni més ni menys que un 40% el pressupost destinat a serveis socials, però tot i que és un augment enorme, encara no, doncs, ens falta per poder arribar. I un altre tema, el que plantejava l'últim la Sílvia Méndez, merci per fer-nos arribar a l'informe. Un dels temes pendents a la ciutat és una catalogació adequada de tot el seu patrimoni. El que en una època determinada, no, doncs es considerava que tenia valor històric o valor patrimonial, doncs era un tipus d'edificacions i diguem, la idea és protegir moltes altres coses perquè el patrimoni és una qüestió molt més àmplia que no només un espai singular, no, un edifici singularíssim, no? Sinó que el patrimoni també és una qüestió d'altres edificacions, diguem, que potser són més quotidianes però que tenen un valor simbòlic i d'identitat, no? d'un territori. Llavors, les cases dels periodistes no es troben adequadament protegides i això és una realitat i entenem que hauríem d'estar-ho. Estem impulsant una revisió de això, tenim un regidor d'arquitectura i patrimoni que és aquesta la seva funció, que està revisant el catàleg de patrimoni de la ciutat, però això és una feina titànica, no us imagineu la quantitat de patrimoni que té una ciutat com Barcelona, o sigui, patrimoni en el seu sentit ampli, patrimoni industrial, qüestions que fa uns anys doncs, no es consideraven patrimoni, etc. Doncs tot això s'està treballant per actualitzar aquest catàleg, perquè hi ha molts espais de la ciutat que s'han de protegir. En tot cas, el que... El que intentarem, no, en aquest cas, si hi ha, o sigui, ja que és un espai sensible, des de serveis tècnics està molt atents a si hi ha alguna actuació o demanda d'obres, no, en aquest habitatge, doncs, com si a més tenim l'informe que ens facilita, doncs mirar que això es faci adequadament i sense cap risc per la seguretat, això evidentment, no? O sigui, això evident, a part de que sigui patrimoni o no, això s'ha de garantir a tots els espais de la ciutat i amb això no hi ha dubte. Amb els temes de patrimoni, doncs, costarà una mica més. I amb això, doncs, crec que he acabat les 11 paraules, que déu-n'hi-do lo variades que eren. Si hi ha més... No, potser em deixo coses, ara el Pau jo... i l'Eduard poden complementar. Alguna cosa, i intentant ser molt breu, el tema de l'actuació de Guàrdia Urbana, Bombers, el 21 d'octubre, si us sembla, repasquem quina és l'actuació que es va fer, que a nosaltres ens passen el report i mirem si s'hi ha de fer alguna intervenció, perquè jo ara no tinc la informació, no sé si l'Eduard té alguna cosa més. En tot cas, ho revisem i com que has deixat el contacte, ho mirem. Amb la línia de parcs i jardins, les actuacions que es fan, nosaltres anem a cada consell de barri, és un tema que surt, som un districte molt verd i amb tot el seu amb tots els seus àmbits, des d'arbres en via pública fins a grans parcs com Collserola o els Tres Turons, i per tant nosaltres ho anem recollint. El que sí que podem plantejar també, igual que dèiem amb serveis socials, de poder fer un punt específic i que ens expliquin quines actuacions fan i així, fer-ne un també amb parcs i jardins, que puguin explicar ells directament quines actuacions es fan i que els veïns puguem també dir quines coses queden pendents o no. Per tant, això ho podríem treballar de cara al proper. Un segon, no, deixeu-me acabar, sisplau, i després, si cal, obrim un altre torn. En tot cas, nosaltres anotem que hi ha aquestes mancances d'actuacions concretes i deixo, diguem, la reflexió de si volem fer un debat més a fons sobre el global d'Albert amb algun consell de barri. Després,
El tema de manca d'espais per gossos, això està detectat. Sí que és cert que els espais per gossos que hi ha són absolutament insuficients i que alguns són molt petits i que no permeten el benestar animal, i això és una de les coses que hem de preservar. Nosaltres el que estem fent és el desplegament de l'ordenança que es va fer el mandat passat, que contempla àrees d'esbarjo de gossos grans, una a cada districte com a mínim. Aquí n'hi ha una al parc del Príncep de Girona i se'n farà una altra a Coll i a l'entorn, que és la Teixonera. A banda d'això, que són grans actuacions, grans zones a cada districte, es contempla un espai d'usos compartits a cada barri. I a més, nosaltres el que mirarem és els pipicans existents o espais on n'hi pugui haver un, de fer alguna actuació en zones més petites, que no aquests 700 metres, però sí que cobreixin el districte. Després hi havia la pregunta sobre el CAP, el local d'annex al CAP de l'antiga escola, igual que el tema dels bancs i cadires que permetin la socialització a Sant Llei. Sant Llei, tot i que és una plaça que és vostra, diguem, no està al districte d'Horta-Guinardó, ni al CAP ni la plaça. En tot cas, nosaltres, amb la darrera comissió de seguiment, que el tema del local del teatre va sortir, ho vam traslladar al districte de Gràcia i no hi havia aquest contacte amb la propietat per mirar d'obrir el local. En tot cas, nosaltres això ho repescarem, però sí que deixar clar, diguem, que no és un tema que directament puguem assumir com a districte, perquè no és el nostre districte, ni la plaça, que ho traslladarem a Gràcia, ni el local. I per últim, el tema dels aparcaments, és evident que si volem ampliar voreres, si volem millorar l'accessibilitat, si volem tot això, passa perquè els vehicles deixin d'ocupar parts, diguem, que ara limiten molt la possibilitat de que els vianants ocupin l'espai públic, i això passa també perquè per construir aparcaments en subsol. La proposta aquesta de Vista Park, aquesta està recollida, ha fet, em sembla que ens la va traslladar a l'Associació de Veïns, em sembla, i l'hem traslladat a la Comissió d'Aparcaments per mirar de treballar al voltant d'aquesta proposta de poder fer un aparcament a la zona de Vista Park. Vinga, obrim un torn de paraula. Sí, hi ha molta gent, hi ha molta gent. Vinga, aneu dient el nom i us... Espera, ei, va. Un segon, això no... Un segon. No és seriós, jo, de veritat, simplement aixequeu el... No és ni per reglaments ni per una mania meva. Un segon. No, que hi ha molta gent. És que, no, perquè el que no farem és que sigui per l'ordre de veure qui s'aixeca, qui més crida, està la Kenka fent voltes, està vostè aixecant-se i caminant. No, però si és... Vale, si jo només dic que aixequeu la mà i digueu el nom, que apuntarem l'ordre i us direm, anirem donant la paraula. Vinga, aquí. És que hi ha veïns que criden i no puc sentir el seu nom. José Antonio. Antonio. Vinga, qui més? Carmen. Qui més per aquí? Marc. Prioritzarem els que no han parlat, perquè hi ha molta gent que ja ha parlat. Armand. Kenka. La Glòria també havia aixecat la mà. Vinga. Mira. Si li cedeixes el teu torn com abans, no, vols parlar abans tu, vale. Molt bé. La Glòria, la Tere, qui més? Ja està? Doncs vinga, comencem. José Antonio, el primer. Sí, gràcies. A veure, n'hi ha un parell de coses que s'han quedat al calaix abans, quan hem parlat de lo del bus, del barri i tot això. I jo, com part de la Junta de Vista Park, he recollit queixes dels veïns. N'hi ha dos que no s'han contemplat i penso que són importants. Una, la seguretat al bus, perquè n'hi ha molts cacos al bus
i de vegades s'ha enfrontat el conductor amb els carteristes i aquesta gent que va traient diguéssim els moneders i les carteres. Jo penso que amb això vostè, com ha dit, si no m'equivoco, que és la regidora de mobilitat, si pot fer alguna cosa amb això, jo suposo que seria molt important pel barri. I per altre costat, també amb això, molta gent m'ha dit que el bus no s'apropa suficientment a la parada, que la gent gran, la gent que porta al carrer pel nen petit, la gent que porta al carret de la compra, tot això han de jugar-se-la una miqueta per baixar del bus. A veure, d'alguna manera fer que el bus s'apropi més a la parada perquè la gent que tingui menys mobilitat o problemes, el 92 i el 94, és que... Ai, el 92 i el 24, perdó. Sí, bueno, jo dic la parada del meu barri, d'allà de Vista Park, perquè és la que conec. És la del forat aquest tan famós. I per últim, a veure, el que vostè ha dit d'això de la nova xarxa i del nou projecte, ens sembla molt bé, però nosaltres portem tota la vida, però tota la vida, amb projectes. El barri no és l'Eixample, és Can Baró i la carretera del Carmel. N'hi ha només dues vies. Jo penso que la solució per nosaltres ha d'arribar abans de que n'hi hagi una altra i una altra i una altra, i sempre estem esperant projectes. Tenim la mala sort que no tenim ni metro. El bus, precari. Vostè no ha contestat, penso, el problema que tenim els turistes. Penso que es fa molt bé al barri, fa molt bé a la ciutat, però la gent del barri, amb els turistes, no pot agafar el bus, perquè sempre va ple. I arriba tard a la feina i una mica de les grans problemes que n'hi ha per culpa de que la gent que és del barri ha d'agafar el bus perquè no n'hi ha un altre medi de transport. Llavors, això és el que quedava al tinter. D'acord? Gràcies. Moltes gràcies, José Antonio. Tenim Antonio. Bien, yo lo que quiero decir que me sorprende, y lo digo como crítica, que un problema de gran calado como el que aquí estamos comprobando, que es la invasión de los turistas, que lo estamos sufriendo todos, ni siquiera se ha puesto en el orden del día. Parece que tengo la impresión de que no os habéis enterado. Que no os habéis enterado que estamos sufriendo día a día las consecuencias de los transportes. A partir de las 8:30 de la mañana, los transportes públicos se convierten en el bus turístico. Aparcar en Vistapar es misión imposible. Y ahora nos hablas de un proyecto de conjunto, porque si no, no se puede hacer de otra manera. Y a largo plazo, muy bien, pero eso no nos interesa ahora. Queremos soluciones y estáis vosotros aquí para darlas. No enrollarnos, más palabras, salimos de aquí con la sensación, al menos para mí, de que voy a salir de aquí igual que he entrado, igual, cero, ninguna solución. Vendréis otro día aquí a otra asamblea y volveremos a hablar de lo mismo. Pero los problemas siguen y esto es lo que tenéis que trabajar. Ahí es donde tenéis que trabajar y demostráis que servís para algo. Mientras tanto, no enrollaros más. No quiero decir más porque a lo mejor me paso. Venga, el siguiente, Carmen. Mire, yo para no repetirme, suscribo todo lo que ha dicho Gloria y estos dos vecinos míos. Pero además, soy una, se ve que soy una presa fácil, porque en 3 meses me han robado 2 veces en el autobús. 3 meses, 2 veces. Toda la documentación, el móvil, todo lo que tenía. Una vez en el 24 y otra en el 92. Todo lo que han dicho mis vecinos lo suscribo. Ya no me voy a repetir. Y luego hay otro tema que han hablado del bicin, de las bicis. El acceso a nuestra casa es una carretera de un solo carril, de subida y otro de bajada. Si no tenemos bastante con todo lo que han dicho, ahora los turistas suben en bicicleta, que
Ideal, a mí me encanta la bicicleta, pero ¿ha hablado algo de carril bicicleta? ¿Han hablado algo de carril bicicleta? No hay espacio. Si sube dos turistas en una bicicleta y detrás van dos autobuses, que es cada día, los vecinos podemos estar desde Sallei hasta casa más de media hora para poder entrar en nuestra calle. ¿Dónde? Tendrá que haber un espacio. Si no es por Ramiro de Maeztu, por la parte de atrás. O sea, ¿de qué me sirve a mí que pongan bici eléctrica si nadie ha hablado de un carril bici? Nada más. Gracias, Carmen. Marc. Bueno, jo tinc dues preguntes molt senzilles i molt simples. Us volia preguntar, sabeu el carrer Francesc Alegre? Tota la part dreta és una zona verda indeterminada, tancada, i des de fa tres setmanes o una cosa així estan els de Parcs i Jardins fent neteja. Jo els vaig preguntar, escolta, què esteu fent? I jo, no, nosotros no sabemos nada, estamos haciendo limpieza. I és una zona, bueno, no sé si enteneu, és la dreta de Francesc Alegre, que no hi ha res. És una zona supergran, supermaca i estan fent neteja i no saben ni per què. Era per si ens podeu explicar si es farà alguna cosa, perquè realment allò seria una passada, com a zona verda i tal, és espectacular. I l'altra pregunta, bueno, la zona just a sota, davant de la benzinera, tenim una zona infantil, pels que tenim nens, doncs, quan la van tirar a la fàbrica i ens van dir què farien allà, doncs, molt il·lusionats i tal. Llavors anem allà com 10.000 metres pels nens i tenim un parc com de 100 metres amb un gronxador, un tobogan i una molla d'aquestes, i després uns 9.800 metres de ciment amb línies al terra. O sigui, brutal. No sabem si és que és una cosa temporal o és una cosa... Perquè realment ho veus a priori i dius això, suposo que és que faran alguna cosa, perquè realment el parc és així, i hi ha 10.000 metres allà per fer coses. No? I vista la qualitat dels parcs que tenim aquí, que són realment els parcs... Tenim parcs però són pèssims, vull dir, el que hi ha dintre. De fet, ens vam trobar amb unes persones que estaven fent un estudi sobre els parcs de Barcelona i ens van dir que, bueno, que els que teníem eren, realment estan molt mal aprofitats i eren pèssims. Vull dir, és que tenen tots els parcs que hi ha un gronxador i un tobogan. Si baixes per Passeig Sant Joan, veuràs cada 100 metres una virgueria de parcs de fusta, bueno, l'hòstia. Aquí realment els que tenim nens ho passem una mica malament. Bàsicament la pregunta és, tota aquesta zona, aquests 50.000 metres quadrats, si ha previst fer alguna cosa, perquè és que el que hi ha, ja ho mireu un dia, és aquest cercle rodó, és, hosti, i si aneu a les 5 i mitja veureu que hi ha una cua de 15 nens pel gronxador, perquè és que no, és super insuficient. Res. Moltes gràcies, Marc. La custòdia? Està per... Ah, que ja s'està yendo, perdó. No, yo quería, como voy a meterle bronca al ayuntamiento, también quería que nos bronqueásemos los vecinos. A mí me da vergüenza ya como ciudadana el tiempo que se pierde en todos los encuentros hablando del tema de los perros. De verdad, ¿eh? Hablando del tema de los perros. ¿Eh? Y de verdad, o cambiamos el chip, o a mí me da verdadera pena pedir además equipamientos tan especiales para perros cuando todavía pagamos los libros, no tenemos guarderías y nos faltan tantos equipamientos. Y estoy a favor de los perros. He tenido un perro y todavía lloro porque se me ha muerto hace poco por él. ¿Eh? Pero aquí hemos pasado de comernos los gatos en el arroz y perdonar que sea así, de bruta, a llevarlos al veterinario. Y no hemos cambiado el chip de que como ciudadanos tenemos deberes y tenemos derechos. Y que la administración puede hacer mucho y debe. Y yo les voy a dar una fórmula muy sencilla que no sé por qué no la ponen en práctica. Sabemos las horas que salen, ¿verdad? Vi un vecino aquí que dice la hora que encuentra las cagadas y tal. Oye, poner tres guardias urbanos o de lo que sea de paisano que enganchen de verdad estas cagadas por la noche a los que salen, a los horarios de tal. Y cuando pongáis tres multas en directo ahí y se corra la voz, veréis cómo hace más efecto que poner muchos carteles. Y no quiero hablar más de perros, quiero hablar de otra cosa. Otro tema.
Si os fijáis todas las intervenciones y el enfado de la mayoría de los que estamos aquí esta noche es por el tema de transporte y por el tema de aparcamientos. Pero es que es una cosa va junto con la otra en estos nuestros barrios. Y es que o solucionamos el problema de aparcamientos, perdón, o solucionamos el problema del transporte público y se mejora, o es imposible pedirle a nuestros vecinos que no tengamos más coches. Porque en estos barrios la manera muchas veces de poderte mover es teniendo un transporte propio. O sea que aparte de que todos somos ya un poco capitalistas y nos encanta tener más de un coche y que hay familias que tienen cuatro, la verdad es que en este barrio el coche es casi imprescindible para según qué horas y para según qué cosas. Entonces tú no le puedes pedir al vecino según qué cuando no les das alternativas. Y me hierve la sangre cuando todavía en los pocos sitios donde se pueden hacer aparcamientos subterráneos aquí, todavía se están estudiando. Hace 30 años, por no decirte 40, que el Ayuntamiento de Barcelona pagó un proyecto para hacer un aparcamiento en la zona de Vistapar. Y siempre nos dicen lo mismo, que no son rentables los aparcamientos en nuestro barrio. Claro, si lo miráis con un afán comercial, claro que no son rentables de entrada. Porque mientras que se pueda aparcar en la calle, la gente no se gasta un duro. Pero es que no es verdad que no sean rentables, porque son rentables socialmente. Y la administración y esas empresas que representa, que son públicas, algunas hasta ahora y que algunas ya están dejando de serlas, donde tendrían que venir a construir los parkings, es en los sitios donde de entrada no son rentables. No son rentables económicos, de entrada, porque de salida todos son. Pero ¿y la rentabilidad social dónde está? Y el que se pueda circular por las calles porque no haya tanto aparcamiento y la polución y todas estas cosas que decimos, ¿cómo se solucionan en nuestros barrios? Y otra cosa, nosotros somos barrio, distrito y ciudad. Pero la ciudad, y esto cuando estáis, sabéis que cuando estamos aquí, lo decimos muchas veces, pero cuando se está desde la ciudad, desde la Casa Gran, no se ve así, estos barrios necesitan 3 veces más inversión. Hacer un aparcamiento en el centro vale la mitad que lo que cuesta aquí. Y arreglar una calle en el centro vale la mitad que lo que cuesta en nuestros barrios. Pero precisamente si queremos arreglar nuestros barrios, a la hora de hacer los presupuestos, de una vez por todas, si somos ciudad de verdad, se tiene que empezar a poner más dinero para aquí arriba. Si no, esto no lo vamos a arreglar. Porque estos barrios de montaña, con lo del transporte, cuando tengamos la charcha, como han dicho por aquí, fantástica, lo de arriba, de lo de abajo. Pero mientras que eso llega, ¿qué FEM aquí? Nos estamos muriendo en el invento. Estas reuniones venimos y repetimos y decimos y lo decimos. Oye, y ya nos están... Oye, por favor, ya lo sabemos que es cuestión de dinero y cuestión de prioridades. Y que se enteren en el centro que si somos Barcelona para el turismo y para muchas cosas, también queremos ser Barcelona para todo lo demás. Que no nos pase como con lo de Europa, que todavía no cobramos las pensiones de los de Europa, solo tenemos lo negativo de Europa, pero todos somos Europa. Si somos ciudad, empezar a cambiar. Las marquesinas, ¿por qué no se ponen más marquesinas en nuestro barrio y más arriba? Porque el mobiliario de la ciudad es de un tamaño que no caben en nuestras aceras. A ver qué día cambian el chip y hacen un mobiliario para nuestros barrios, para poner marquesinas donde haya, las aceras son más estrechas. Y para que los bancos, cuando la gente se sienta, no se resbalen, porque me hacen las cuatro patas igual, en vez de poner una más alta que otra, porque tenemos las calles que suben y que bajan. O cambiamos esto, o nuestros barrios estaremos igual. Señores y señoras, ya sabemos de vuestra buena voluntad, pero leche, que estos barrios necesitan cosas especiales, ¿eh? Y no porque queramos ser especiales, sino precisamente porque queremos ser como todos. Local, ya me acabo, ¿eh? Lo de Sanjay, oye, el CAP y todo lo que hemos hecho ahí se ha reivindicado desde aquí. Los de Gracia nunca han pedido nada. Entonces, ¿sabes la única diferencia, Pau? Que cuando pedimos el CAP y tal, el distrito estuvo al lado nuestro. Y si queréis que nos empecemos a mover con la caja y tal, yo me sé muchas cosas de ahí. Si queréis, lo hablamos. Pero si lo veis claro que ese equipamiento o ese espacio se podría a lo mejor rescatar,
vale la pena que lo hablemos y que os pongáis incluso delante, con todo el respeto a los de Gracia, que les importa un pepino eso porque no tienen esa necesidad como tenemos los de este distrito, que no tenemos un sitio grande donde reunirnos. Oye, perdona la paliza, pero ya está bien. Venga, gracias, custodia. Armand. Sí, mireu, a mi em fa l'efecte que aquest barri, bueno, suposo que els altres també, però com que em toca aquest, que patim una mica els successius canvis de govern que ha tingut la ciutat. Me'n refereixo, a un se li fa una proposta, l'altre se l'estudia, l'altre l'arxiva i l'altre no sabia que s'havia fet la proposta. Tema el SOT que han parlat de la parada del bus, de la carretera del Carmel en Vista Park. Fa 4 anys potser o més que vaig passar nota al districte amb fotografies i dades concretes. Als veïns de Vista Park em consta que han passat un munt de correus amb fotografies i dades concretes. Des dels serveis tècnics, almenys a mi, se'm va contestar, perquè crec que a Vista Park ni se'ls ha contestat, que era un tema de viabilitat, i com que viabilitat ja no és districte i tal, i ja compet a l'asfaltament i tal, bueno, quedava penjat allà. Fa més de 4 anys. Jo demanaria al senyor conseller tècnic que desenvolvés potser algunes coses, que segurament la Pilar Causapier o algun més us podrà informar. Juntament amb això hi ha el tema dels escocells, el que hi ha al costat d'aquesta parada de bus, que s'està convertint en el gran cendrer d'aquest tros de la carretera Carmel, i d'altres, si no recordo malament, com a mínim fa 3 anys, que jo mateix també ho vaig exposar, el districte em va dir que això era de Parcs i Jardins i que estava previst quan l'evolució, no sé, bueno, quan la cosa tècnica de que els arbres estan en moment de... Bueno, han passat 4 anys, jo sóc de ciutat, no sóc de poble, però em penso que per plantar un arbre no han de passar tants anys. No? Vull dir que són una sèrie de coses que venen d'antuvi, que potser vosaltres no ho sabeu perquè porteu un any al districte, però que al districte sí, els tècnics i tal, sí tenen constància de moltes coses d'aquestes. No? Com deia la custòdia, el pàrquing de Vista Park és una proposta de potser fa 30-40 anys. Sé que el conseller Marín últimament ha estat a damunt d'aquest tema, però bo seria poder-ho desencallar. Escocells, el tema del bus del barri, el mateix. Des de l'Associació de Veïns es va tenir una reunió, i em pot corregir el Miguel Hernández, amb TMB, i van estar d'acord en què el canvi d'itinerari que plantejàvem era correcte, i afegir un cotxe més, precisament per això, per el que deia la Mercedes, de que si allarguem el recorregut a l'espai s'allarga, i afegir un cotxe més. Estava parlat i en principi pels tècnics de TMB es veia bé, igual que el d'arribar fins a Sant Pau. Ja que s'ha parlat de la zona verda, bueno, un tema, el bicicleta elèctric i tal, si volem millorar la ciutat ecològicament parlant, també hauríeu de pensar, i no ho dic com una urgència, però tenir algun puesto al barri per endollar vehicles elèctrics. Perquè ara mateix, si ens volem comprar una moto elèctrica, que són caríssimes, però més assequibles que un cotxe elèctric, aquí al barri no el podem endollar. D'acord que és baixada i el podem tirar com fèiem antigament, quan no arrencava el 127, o el 600, però bueno, ja m'enteneu, no? Amb el tema del Cap Sant Lleí i tal, mireu, la delimitació del barri, per desgràcia o per sort, la coneixem tots molt bé. La plaça Sant Lleí no pertany a Can Baró, el CAP no pertany a Can Baró, la biblioteca no pertany a Can Baró, els col·legis, l'institut no pertany a Can Baró. A Can Baró no tenim res.
però cada vegada que diem alguna cosa ens diuen no, si teniu el cap de Sant Lleí, no, si teniu la biblioteca de Mercè Rodoreda. Vull dir, les coses que no tenim a Can Baró les tenim fora del barri, però les tenim a Can Baró perquè no tenim altres. Llavors, quan vam fer les reunions de participació del futur centre cívic de l'Espai Quiró, va haver-hi entitats i va haver-hi gent que va demanar la construcció no d'un, dos o tres auditoris, perquè es veu que un auditori que va bé per al teatre no va bé per cantar, i el que va bé per cantar no va bé per ballar. Llavors no demanaven la construcció d'un auditori, demanaven la construcció de tres auditoris. Algun representant d'aquí d'aquest barri que vam participar vam dir que, ja que estàvem parlant de diner públic, és a dir, de diners de tots nosaltres, que potser era millor negociar amb la Caixa el gran teatre que es veu que hi ha dintre del CAP, que s'havia fet cinema i que s'havien fet, bueno, moltes coses, que havia hagut un col·legi i que s'havien fet moltes coses. Va quedar la proposta en ferm amb les converses que vam tenir de participació de l'Espai Quiró. Jo estic d'acord amb vosaltres. És Gràcia i no veig que a Gràcia tinguin massa interès per la zona aquesta de Gràcia Nova o dels veïns del costat, però que és un tema que ja s'havien parlat. I per acabar, no vull entrar en detalls, però em sembla que el tema del metro, de la línia 9, si no estic errat, era una partida de 1,9 milions d'euros per fer el tram de la zona franca. Jo sóc dels que pensa que si s'arrenca una vegada el tram de la zona franca, serà més fàcil que ataquem tots l'acabament del tram central. El tram central, segons les informacions que tinc, crec que falten molt pocs quilòmetres per tunelar, que està pràcticament tot fet, i el que sí que sabem tots és que les tuneladores que estan a dins del túnel ens estan costant una pasta a fons perdut. I aquí sí que us faria entonar la meva culpa, repartiu responsabilitats, que si és un acord amb l'entitat metropolitana i amb la Generalitat, però recordeu que el vostre grup polític, el Parlament de Catalunya, no està donant viabilitat als pressupostos de la Generalitat, que potser desencallarien moltes coses d'aquestes, i us esteu posicionant al costat de partits espanyolistes que l'únic que volen és acabar amb el nostre país, la nostra història i la nostra cultura. Llavors, aquí sí que us demano encoratjadament que us posicioneu a favor del progrés del país i del progrés de la seva capital, que és Barcelona. Gràcies, Armand. La Glòria? Glòria, té micro. Dic que ja m'ha tocat. I primer de tot, demanar disculpes a vosaltres, en segona part, en primera part, al públic, perquè hi havia gent que mereixia resposta i ens hem alterat molt, però és que ens heu fet alterar. Perquè heu estat donant tot el de les línies aquestes que ja les coneixem. Jo vaig estar en l'anterior posada en marxa de la 4 i tot venia pastelejat. O sigui, la gent anava dient, quan vau fer allò del 22, la gent anava dient coses, i vosaltres anàveu deixant dir, perquè tot ja sabíeu com anava. En cap moment es va mirar el que volia la gent, el que li anava bé. La prova està que amb el 22 la gent va protestar i vau arreglar una miqueta aquell recorregut. Jo vaig estar a la CEPS. I allà no es va dir res del 92. Per això m'hi he alterat tant, perquè heu començat a parlar d'una cosa que ja se sabia i que d'un projecte que no sé quan, tampoc el comentareu amb ningú, aquest projecte. Quan el posareu endavant, el 4 no el veu comentar ningú. La gent s'enterà que ho traieu tot abans que vosaltres diguéssiu res. Tothom me deia, treuen el 92. Tothom ho sabia i vosaltres encara no heu donat ni una sola paraula. Ara ho teniu que parlar, ho direu i ho mirareu. No actueu bé, ho pastelegeu i després ho feu. Això no en digueu que no és veritat. I després, referent al pàrquing de Vista Park, mireu, perquè fa 10 anys enrere, quan encara hi havia la Elsa Blasco, ja es va fer un projecte que va costar molts diners, perquè es va fer inclús una maqueta, en l'oficina del Carmel, i allà té que estar tot allò perquè aquell era molt bo, no cal tornar a fer una gran cosa. Mireu aquella, si la voleu la retoqueu,
però no cal gastar-se en grans projectes ara un altre cop a remenar-ho tot. Bueno, és igual, però que això us ho mireu i torno a demanar disculpes. I llavors, i tingueu una miqueta en compte aquest sector d'allà, de Vista Park i Raimon Caselles, perquè no sabeu el que és arribar allà dalt. Bueno, no vull dir res més perquè tothom ja ho ha dit. Ja està, no vull dir res més. Queden dues paraules, la Kenka. Gracias, hombre, ya que me dejan al final. Gracias. Primero decir que, aunque sea la de los perros, y todo el mundo me suele machacar o el ayuntamiento me deja para el final, aquí estoy como plataforma en defensa no de los perros, sino de todas las personas que vivimos y convivimos con diferentes colectivos. Nosotros somos los primeros, la plataforma, en las que no queremos que haya cacas en las calles, que las calles no huelan a orines. Somos los primeros en que queremos que se multe de una vez a las personas que no son responsables. O sea, llevar una bolsa encima. Y si no, la pides, que no pasa nada si te has olvidado ese día. Somos los primeros en decir a la gente y en sensibilizar a la gente. Usted hablaba de una propuesta de campaña de sensibilización. La plataforma en sí ya lo está haciendo. Yo con el señor que antes se ha ido, que me he tenido que levantar corriendo porque es que se me van, como me dejáis al final, tengo que correros. Con el señor de la calle Alexandre Torrellas, ya he hablado con él y ya le he dicho que por la noche ya me pasaré, porque es lo que me queda, hacer de poli. Al ayuntamiento, desde que dijeron que iban a poner a agentes cívicos, le he pedido en reiteradas ocasiones poder hablar con estos agentes cívicos y poner la plataforma no solo al servicio de los agentes cívicos, sino hablar con ellos y quedar y decir a ver cuándo nos podemos ver y explicarles un poco cómo va la situación aquí, porque nosotros sabemos cómo va la situación. Somos una plataforma ciudadana. Y sabemos cómo va la situación. Somos personas que tenemos perro. Somos personas responsables que tenemos perro. Y no queremos personas irresponsables en nuestros barrios. Queremos que a esas personas se las multe. Que es muy diferente de la tía de los perros. Pero quiero que quede bien claro. A usted hay una cosa que no le han contestado y quiero contestarle yo. ¿Por qué está yendo la urbana, la secreta, al Parque Güell, sobre todo a la zona forestal? No se preocupe, yo se lo digo. Están en campaña navideña. Antes han pasado por diferentes zonas, antes de multar, y han dicho que, bueno, que ya estaban en campaña y que se tenía que mirar. A partir de entonces iban a multar a las personas que no fueran con los papeles del censo, con los papeles de la cartilla, etcétera, etcétera. Es importantísimo censar al perro, porque es importante que todos los perros estén censados y que se sepa exactamente el número de perros que hay. Es importante que todos los perros tengan la cartilla actualizada. ¿Por qué? Porque un perro adulto puede tener una gastroenteritis y tener una diarrea, y si una persona no la recoge perfectamente bien, que a veces es imposible, y viene detrás un cachorro, y sin querer ese cachorro la huele, la lame o lo que sea, ese cachorro puede enfermar. Si el adulto lleva la vacuna bien, el cachorro, llevando la vacuna bien, no muere. Porque a lo mejor esa gastroenteritis era una parvovirus, que es una enfermedad muy peligrosa, no para el adulto, sino para el cachorro. Son cosas que en la normativa no te lo explican, pero si te lo explican, se entiende por qué. En la normativa lo único que te explican es, si no tienes el censo o no tienes la cartilla actualizada, multa, tanto dinero. Entonces, yo le explico por qué están haciendo esto. La campaña de Navidad sirve para esto. También es cierto que están depende de qué guardia urbano, está multando si llevas al perro suelto.
Ahí yo ya no entro. Sé que es normativa de parques y jardines, pero ya hemos pedido la normativa de parques y jardines y aún no la tenemos. Por lo tanto, no le puedo decir cómo va la normativa de parques y jardines. La puede pedir como persona, como ciudadana, para saber qué es lo que pasa. En referencia al parque de Hiroshima, ¿qué está pasando? Tampoco le han contestado. Si se refiere a lo que está vallado, le contestaré que están haciendo unos, están poniendo unos arbustos, van a poner unos arbustos con pinchos, que supuestamente es para que los perros no pasen por esa zona, de manera que se pinchen y así los perros, pues en esa zona quede un poco más para el tema cultural, si no me equivoco, Fernando, y la gente de la biblioteca vaya ahí para leer. Como está un poco lejos los jardines de Hiroshima del Parque de las Aguas, pues entonces sea una zona de cultura. Nosotros aún así estamos buscando dónde podemos ubicar a la cantidad de perros. Por eso he preguntado dónde se podía, dónde se iba a ubicar aquí un pipicán, porque la gente de responsables de perros de Cámbaro baja a los jardines de Hiroshima, que son del Baix Guinardó. Y entonces tenemos una masificación. Si queremos pacificar, tendremos que sacar a la gente de otros barrios y, por lo tanto, que se queden aquí. Cosa que no nos gustaría, pero lo tenemos que hacer y por eso lo estoy haciendo. Y ya que he tenido que ser una de las últimas y me he tragado todo, deciros que a los que habéis hablado del bus 114, cuando tengáis la oportunidad, os ponéis en contacto con la Asociación de Vecinos del Baix Guinardó, que hace el 10 de noviembre, el jueves pasado, propuso una ampliación de la ruta del bus de Barry en la parte de aquí arriba para que llegara el bus de Barry sin cambiar ninguna parada ni nada. Simplemente era una ampliación para que llegara el bus de Barry al Hospital San Pau, que creo que es importante. Y que la plataforma spygosbcn.com, lo podéis meter en la web, está disponible para todos los ciudadanos y cada vez que tengamos que venir aquí vendremos para solucionar cualquier tipo de problemas que haya con respecto a los perros. Muchísimas gracias. Venga, gracias, Kenka. La última palabra, la Tere. Sí, el Miguel, ahora viene. Bé, jo només tinc... Bueno, hi ha una de les coses que anava a dir, ja ho ha dit l'Armand, que és el del recorregut del 114, que segons intès no ho teníeu present i fa almenys 3 o 4 anys que ho vam demanar. Vull dir que no sé com és que no us heu enterat. La veritat és que no ho entenc. I després, relatiu al 114, amb això de que anàvem a posar un cotxe més, tu a mi m'has promès moltes vegades que anàveu a posar, ho vas prometre el dia de la festa major a la plaça Joan Cortada, i l'autobús no s'ha posat. I teòricament tenia que haver estat posat abans del desembre de l'any passat. Vull dir, a veure, era aclarir-ho a tothom, perquè com que has dit que no sabia res, que sàpigues que l'associació de veïns fa 4 anys que estem demanant-ho. Vull dir, que quedi clar que l'associació està fent la seva feina. Merci. Intentem donar resposta a tot això. Ens apuntem al tema dels carteristes, al bus, perquè sí que està al metro, que ja hi ha una xarxa molt especialitzada i un problema molt específic de carteristes i està actuant, i de fet avui mateix trobareu notícies de que s'està sent més efectiu amb ordres d'allunyament, etc. No? O sigui, avui mateix sortia, però sí que és veritat que el tema dels carteristes als busos està més endarrerit i cal posar-hi més recursos. Doncs molt bé.
Ens apuntem també al tema de la parada de Vista Park perquè els busos s'apropin més, si és que queda més lluny. A vegades el que passa, que això ens ho han dit altres barris també, i és que hi ha cotxes aparcats que impedeixen que el bus s'apropi, eh? Però sí. Igualment, igualment mirem d'arreglar-ho. Ei. Heu tornat a intervenir tots, us hem tornat a escoltar, deixeu parlar perquè jo crec que la Glòria ha fet una intervenció impecable, i estaria bé que la resta d'assistents doncs, també poguéssim intervenir de la mateixa manera. El SOT d'allà, ho tornarem a mirar amb serveis tècnics, a veure què és el que es pot fer, si s'ha de reomplir, etc. I si és aquest el problema perquè l'autobús no s'apropa, doncs intentem arreglar-ho. El tema del turisme, aquí tenim un problema a nivell de ciutat que, com sabeu, no es resol, ni aquí no és una qüestió ni de més busos, ni de més metro, ni de més res, sinó de gestió de tot el turisme a nivell de ciutat. De fet, com esteu veient, doncs, aquest govern està treballant per primera vegada per limitar d'alguna manera el creixement turístic de Barcelona. Però venim d'una política d'augment i augment del turisme, i de fet el turisme és una cosa positiva, però a molts espais de la ciutat ja fa temps que la cosa s'ha ido de madre. I ens agradaria poder intervenir, que de fet és amb la línia que estem, amb les bateries antiaèries, poder intervenir-hi, que és el que estem fent ara, antes de que se vaya de madre del todo. Però quan un espai es posa de moda, doncs és molt difícil actuar, i de moment doncs és el que estem fent, limitant, de moment tenim una moratòria hotelera. O sigui, ara mateix no es poden fer ni més hotels ni més pisos turístics legals a la ciutat, i estem treballant per poder limitar això perquè no hi hagi aquestes afectacions. Però en aquesta ciutat ens hem passat moltíssim durant uns anys, i aquí doncs, tenim el problema d'estar molt a prop al Parc Güell, que és un dels punts més massificats de la ciutat, i això doncs, porta els seus problemes. Sobre el tema de transport, que hem parlat molt, i se'ns ha demanat rapidesa, i se'ns ha demanat celeritat, i jo vull recordar que el primer que vam fer en arribar ja va ser tornar a posar els busos de barri els diumenges i festius que s'havien tret. Vam començar per algun lloc, i precisament doncs vam voler fer aquesta actuació perquè des de tots els barris ens la demanaven, concretament, a més, des de Can Baró era un espai on ens ho demanaven moltíssim, i per nosaltres era prioritari. El que no podem és fer-ho tot alhora. El projecte de la nova xarxa de bus porta dos mandats aplicant-se, i s'ha fet la meitat de la xarxa. Nosaltres estem dient que farem l'altra meitat en un sol mandat. Això, si no es corre, doncs vosaltres direu. Però s'està actuant i s'està fent. La qüestió és que canviar la meitat de la xarxa de bus de la ciutat no es pot fer en menys temps que nosaltres ho estem plantejant, i ho estem accelerant tot el que és possible. Repeteixo, en dos mandats s'ha fet la meitat de la xarxa, i nosaltres estem plantejant acabar la meitat que queda en aquests dos propers anys. Doncs és el que necessitem, un millor transport d'autobús per als barris on no tenim metro. Es comentava també el tema de les bicicletes que entorpeixen el bus. Mirarem si hi ha alguns carrers específics on passa això. Normalment el que estem fent és planificar carrils bici, evidentment, perquè sigui un espai on no tingui res a veure amb l'autobús. L'autobús ha de tenir vies ràpides per poder-se desplaçar, i la bici ha de tenir el seu espai propi. Com que a Can Baró no és precisament un barri on hi hagi molta demanda ciclista, doncs mai ha estat un espai prioritari per situar carrils bici. Però en aquest mandat, si us plau, sé que és molt tard i estem tots molt cansats, però intentem mantenir el silenci, que ja acabem. Doncs això, les bicicletes s'intentarà que es planifiquin de manera adequada quan arribi el bicing. I el que no pot ser és que hi hagi una planificació on les bicicletes i l'autobús s'entorpeixin. Això no passarà.
Sobre el tema de Francesc Alegre, i això és l'àrea que s'anomena els Talleres Muñoz, i aquí sí que és una zona d'intervenció doncs diguem prioritària en aquest mandat. Després el Pau us pot donar més detalls, però sí que es volen fer coses i es vol fer una actuació. I de fet compartim doncs la qüestió de que aquest barri doncs no té massa zones infantils. La idea, no? Doncs és poder tenir més espai verd i més equipaments. Doncs, i una mica per acabar el tema del transport públic, li agraeixo molt a la custòdia que posés sobre la taula el tema de que per no utilitzar tant el cotxe necessitem millorar el transport públic, i precisament per això doncs estem afrontant amb tota la velocitat possible un projecte com el de la nova xarxa de bus, perquè el metro doncs ja sabem com està, queda únicament la línia 9 per acabar, però on ha de venir la veritat, on tenim molt de marge de millora, és els autobusos, i precisament és el que estem treballant més a fons en aquest mandat. I no farem cap canvi sense que hi hagi prèviament informació al barri, això claríssim. O sigui, ja us hem dit que el sí, és cert que la fase 4 es va fer malament. O sigui, vam tenir partíem d'una planificació prèvia, no? que vam aplicar nosaltres. Aquesta fase que l'estem dissenyant íntegrament doncs, en aquest mandat, doncs intentarem que no hi hagi aquests problemes, perquè s'ha d'informar de qualsevol canvi que es produeixi. I repeteixo que aquestes sessions seran el mes de gener. Ja avisarem, posarem cartells o també avisarem a l'associació de veïns perquè tothom qui estigui interessat pugui participar. Sí, de fet, els que heu preguntat pel bus, us podem avisar de forma particular si ens heu deixat el correu, doncs ja us avisarem de quan és la reunió. Senyora, vostè podia haver parlat i podia haver aixecat la mà i li haguessin passat el micro, igual que a tothom. Aquí tractem igual a tothom, però respectem els torns, si us plau. No, a veure, no, però el que no podem fer és intervenir alhora. O sigui, no, Glòria, que t'hem escoltat. No, que t'hem escoltat tots dues vegades. Escolta, no, Glòria, no som res més que ningú. No, però és que, Glòria, aquí molt... No, Glòria, molta gent ha demanat la paraula i hem anat donant el micro a tothom que ens l'ha demanat. O sigui... Perdona... Hem donat tots els torns de paraula que heu volgut. Bueno, doncs continuem. I els últims temes que es van plantejar... Home, el que no pot ser... Hem donat 25 torns de paraula. O sigui, bueno, les rèpliques van després. Tothom pot aixecar el braç i, si voleu, tornem a obrir un altre torn i tothom que vulgui parlar... Torneu a parlar, això ho pot fer tothom. El que no pot ser és que es digui que no es dona la paraula quan estem oberts a donar paraula a tothom que la demani, però respectant la resta de torns de tothom, perquè tothom té el mateix dret a parlar. Doncs mira, doncs si hi ha gent que no ho entén, doncs ho lamento. En tot cas, hi havia alguns temes més que s'havien plantejat, sobre el tema de gossos. Ho hem parlat moltes vegades i queden moltes coses a fer, i sobretot per temes de civisme. I bueno, i un últim comentari, pel tema dels escocells i la neteja. Ah, també es comentaven coses referents al districte de Gràcia. Si hi han coses que a Gràcia no es demanen, però aquí sí, i si a Gràcia no els interessa, nosaltres sí que ho traslladem. I evidentment, els barris no es limiten a fer vida en el seu espai particular. O sigui, tots els barris doncs fan vida allà on necessiten utilitzar els equipaments i els serveis. I nosaltres el que fem doncs és, encara que a Gràcia no hi hagi un interès, si aquí hi ha veïns que volen un determinat canvi, doncs nosaltres ho traslladem.
I bueno, s'ha plantejat un tema que jo crec que és molt poc adient per un Consell de Barri, com són els pressupostos de la Generalitat, però en tot cas, per si algú té interès, els pressupostos de la Generalitat actuals ni garanteixen diners suficients per tarifes, ni garanteixen diners suficients per la línia 9 perquè els hem de posar a l'Ajuntament, ni garanteixen diners suficients per millores de transport públic aquí a Barcelona, amb la qual cosa doncs, al Parlament que facin el que vulguin, però jo els votaria que no, perquè evidentment no responen a cap de les necessitats que s'han plantejat avui en aquest districte, sobretot la línia 9, que és el que més ens urgeix i és la seva responsabilitat. Però bueno, cadascú és lliure de fer el que consideri. De Talleres Muñoz, si vols comentar alguna coseta sí, més, perquè aquí hi ha un projecte important. Sobre Talleres Muñoz, el que s'està fent ara és una desbrossada i per tant s'està desbrossant la zona, és un solar molt gran i nosaltres tenim un contracte de desbrossades que afecta tots els solars municipals al districte i aquest és un dels que s'estan fent ara. I després, això és el que és l'actuació que no donarà un canvi, diguem, de cara a aquella zona, més enllà de que es neteja i es desbrossa, més a un termini una mica més llarg, sí que el que estem mirant és de poder, com a mínim, la zona que és més plana, poder retirar les valles cap enrere i que aquella zona sigui també d'ús pels barris de l'entorn. A més, és una zona que és just al córner, diguem, del Guinardó, però que toca Can Baró, que toca el Baix Guinardó i, per tant, la idea que estem mirant de fer és en retirar les valles més enrere i que tot el tros que orogràficament és més difícil, que a més hi ha certa reserva, diguem, tant vegetal com animal que volem preservar, però sí que el tros que és pla, allà volem mirar de fer-hi coses. Això té hem de mirar tema de si hi ha sots, si hi ha forats perquè no sigui perillós, tema d'il·luminació, com si s'obre aquest tros, com poder il·luminar perquè no generem un espai lúgubre i d'això, i per tant és el que estem mirant. Ara el que s'està fent és només la desbrossada i el que estem mirant d'impulsar és que pugui ser un espai de gaudi pel barri. No, el que és pla. El que dona, o sigui, el que és pla mirant des de l'avinguda, diguem. Tot aquell tros que és pla, que hi ha dues baranes ara mateix, aquestes dues baranes, tirar-les fins la rampa. Sí. Però això, en tot cas, nosaltres la nostra proposta és fer una mena de taula, diguem, perquè sí que administrativament, si em permeteu, és Guinardó, però això està molt proper a vosaltres i al Baix Guinardó i per tant el que ens plantejàvem és mirar de fer una taula entre els diferents barris i mirar de fer propostes per aprofitar millor aquell espai, com a mínim el que és més pla, que és més fàcil de poder aprofitar. I després una reflexió de més de formes, diguem. Jo he anat tallant i d'això ho faig a cada Consell de Barri, no és només a Can Baró, no és una mania especial. Sí que jo emplaçaria a la comissió de seguiment, que és qui marca els temes, que és qui treballa, diguem, la prèvia al Consell de Barri, que hi ha tant el govern com els grups municipals, com les entitats, com veïns que els interessa, diguem, el benestar del barri, a fer el debat de com fem els Consells de Barri, perquè el que no pot passar, diguem, és que ens acabem tots enfadats, que la gent no s'escolti entre ells, que fem intervencions molt llargues, tant la ciutadania que pregunta i que hi té tot el dret, com el govern quan responem, que això generi que cadascun tingui 7 o 8 matisos a cadascuna de les respostes que no es poden donar perquè si no, no podríem donar totes les respostes que hem de donar a tots els ciutadans i ciutadanes que hem fet les preguntes i per tant jo crec que això hauria de ser matèria de com a mínim reflexionar-ho i no és només una cosa del govern, que també, sinó que jo crec que pot ser interessant tractar-ho a la comissió de seguiment, que és qui prepara el Consell de Barri, tant a l'hora de preveure els temes com també a l'hora de com fem el debat, no? El tema de si rèplica sí o no, com ho fem, perquè ningú es quedi sense poder dir la seva, perquè ningú es quedi sense resposta, però que alhora el debat sigui una mica endreçat, que i disculpa si diguem si el to ha generat crispació, però el que no pot ser és que mentre parla algú, sigui la regidora del districte, sigui jo o sigui qualsevol veí o veïna, hi hagi X persones més de fons intervenint alhora, perquè això fa que la resta no ens enterem ni del que diu la persona que té el micròfon ni del que diuen els altres, que segurament és absolutament interessant. Llavors, aquest endreçar una mica el debat és el que hauríem de fer i jo crec que un bon espai pot ser la comissió de seguiment per donar-li una mica de voltes.
i no sé si quedava alguna cosa. El tema dels turistes, l'afectació del turisme a zones properes, tant dels búnquers com del Parc Güell, això està detectat i és un dels temes que s'està treballant. Per això es va fer l'actuació, s'està fent, de limitar l'accés a la zona dels antiaeris per intentar minimitzar l'impacte del turisme, l'impacte negatiu del turisme amb els barris de l'entorn i més en zones tan fràgils com els antiaeris. I això està detectat. I després tots els temes concrets de seguretat dels autobusos, de marquesines i no sé què, nosaltres ara quan acabem tota la ronda de consells de barri, que en fem 12 i els fem de tirón, farem una reunió amb TMB i amb mobilitat i tot això traslladarem tots els temes aquests més concrets tant a l'operador de TMB com a mobilitat. M'havia deixat un tema, que ara ho veig, que és el de l'aparcament de Ramiro de Maeztu, que s'ha comentat diverses vegades. Aquí no anem a fer cap projecte nou, sinó repescar un projecte doncs, ja existent, no? i veure la seva viabilitat. Això el que farem és oferir les places de l'aparcament al barri i esperem que hi hagi prou demanda, no? Doncs per poder tirar endavant aquest projecte. Però és una mica el que es vol fer, no? no fer cap projecte nou. Doncs bé, si algú té alguna altra intervenció, doncs vinga. Aprovat. La gent que ha marxat, la majoria, no va a la comissió de seguiment, per tant, no sap la mecànica o no entén la mecànica que funciona aquí. Llavors, són persones que venen com a particulars o com a un grup particular d'una zona, llavors no saben la mecànica, llavors les intervencions aquestes pues, són normals perquè no van a la comissió de seguiment i no saben com s'ha plantejat el Consell de Barri. Només volia dir això. Perdó, però s'ha de contemplar que hi ha els Consells de Barri i hi ha gent que no va a les comissions de seguiment. Adrián, volies dir alguna cosa? El Miguel té acerca el micro. No? Doncs el José Luis... Va, i acabem. Ella i no. Vale, jo sí que tinc un suggeriment. Vinga, no, i és que jo sí considero que el turisme és benvingut, el d'aquí i el de Barcelona, crec que és un error, el turisme és benvingut. Crec que a Barcelona, ja ho vaig parlar a l'altre Consell de Barri, crec que és un problema de gestió i aquí tenim un problema de gestió que es resol molt barat, perquè parlàvem d'escombraries i de més autobusos. Ja està. Amb això de moment tirem. I home, barato, home sí, perquè d'alguna manera aquests autobusos s'amortitzen d'una... Vull dir, el turisme, no, m'enteneu? Ja no és cap gran... Ja fa molts anys d'això. I res, allò del Consell de Barres, ja hi ha gent. Molt bé. Parlaré una miqueta a favor o reflexionant sobre el que demanen precisament la gent de Vista Park i on podia incloure perquè també faig servir el 24 i el 92 i és una cosa que sempre, que, bueno, sempre no, però que hem dit ja diverses vegades que una possible hi ha dos maneres d'apaivagar una miqueta els problemes que tenim amb la massificació dintre l'autobús, sobretot el 24. Una és reforçar hores punta, o sigui, els de TMB saben o poden saber o tindrien que estudiar quins són l'horari, les temporades, del dia de la setmana, etc, en què va més gent al Parc Güell, concretament. Això es pot estudiar. Llavors, reforçar la línia. Això, a veure, això crec que està a l'ordre del dia qualsevol mitjà de transport regular. Si hi ha una punta, doncs s'ha de reforçar més cotxes, més d'allò. I l'altra és el que hem dit alguns, que era posar una llançadera turística, no? Sobretot de Plaça Catalunya a Parc Güell,
un autobús que fos de color verd, que no fos vermell, que pues com a l'aeroport, no? Hi ha moltes maneres d'arribar a l'aeroport, però tothom va buscar aquell específic que li porta a l'aeroport. Pues un mitjà de transport específic que li porti a Parguell. Això no costaria res, perquè el turista, quan tots anem quan tots som turistes, ens informem allà com se va. Llavors, si el turista té dues possibilitats, el vermell i el verd, per exemple, a partir d'una manera gràfica, no? El vermell i el verd, pues, el vermell es trobarà amb veïns i el verd no, pues, pel mateix preu anirà a la parada aquella que hi ha 20 metres més avall. S'ha millorat molt, l'altre dia em preguntaven, s'ha millorat molt el tema, per exemple, d'aparcament o que no hi ha embussos a la carrera del Carmel com hi havia abans. Molt bé, d'acord, però la massificació dintre l'autobús encara hi és. Tècnicos haylos, haberlos haylos, i que busquin la solució. I sobretot accelerem l'aparcament del forat de Vista Park. Que seria una bona solució per al barri. Més, gràcies. Doncs, I disculpeu els veïns, però tenen la seva lògica, la seva crispació, i encara que no saben, no tenen les formes de com explicar o com seguir un consell, perquè no tenen experiència, com ha dit el Josep Maria. Gràcies. No, bueno. Merci. No, ja estàvem. Sí. No, merci per les aportacions. Jo és que crec que hem d'intentar conduir un debat de manera constructiva. Tothom té dret a plantejar tots els temes, tots els greuges i totes les queixes que vulgui. Però ja no és una qüestió de no saber com funciona un Consell de Barri, sinó simplement d'escoltar el que diuen els altres veïns, no? Perquè aquí hi havia en un moment determinat indignació perquè estàvem responent coses sobre gossos o bicicletes que havien preguntat altres veïns i tenien el mateix dret a una resposta que el qui pregunta sobre autobusos o sobre aparcaments, perquè tothom té dret a la resposta i el nostre deure és donar resposta amb les nostres limitacions i fins on sapiguem. O sigui, fem tots un esforç, encara que bueno, som poquets i ja és tard, però nosaltres des de la taula, no? I el Pau ha dit, ell intenta ordenar el debat perquè passi la cosa amb el major respecte possible entre tots i totes, no? I jo us agraeixo també als veïns que manteniu el to, perquè podem plantejar qualsevol cosa i podem parlar de totes les qüestions. O sigui, ara mateix doncs, plantejaves el tema dels reforços de l'autobús. O sigui, evidentment és una solució que val diners. I ara mateix doncs, no tenim autobusos per reforçar. I no els tenim perquè si els volem els hem de comprar, això va any a any. A l'últim mandat Convergència va encarregar 40 autobusos, aquests han vingut nous aquest any, amb 40 autobusos per una flota de 1.000 no fem res i per això nosaltres doncs, hem encarregat 70 més per l'any vinent, o sigui, pràcticament el doble, però estem estirant el pressupost a tot el que dona i si hem de donar més reforços, doncs ho intentarem, no? Però tota qüestió no és només un tema de planificació, sinó que és també un tema de pressupost i que consti que vam començar pel bus de barri els diumenges i festius perquè era, doncs, una de les prioritats màximes que se'ns havia traslladat i concretament des del barri de Can Baró era un dels barris que més ho demanava. Doncs primer van venir els busos de barri, després vindran altres reforços a la nova xarxa, no? Que potser no satisfà a tothom, perquè això també és així, però està planificada perquè doni més servei. El problema és que, i això ens està passant amb totes les línies, totes les línies de la nova xarxa de bus estan guanyant passatge, totes. O sigui, cada cop hi ha més gent que les utilitza. Aquesta gent no ens ve a donar les gràcies per haver posat un bus, ni falta que fa, vull dir. El problema és que la nova xarxa és un projecte que beneficia a molta més gent, però sí que és possible que alguna persona en un punt determinat perdi o quedi pitjor servida que el que està ara actualment.
però aquí el que estem fent és mirar pel total de la ciutat, pel bé comú de tota la ciutat, i el que optarem és per la solució que beneficiï a més persones. El problema és que tots aquells que es vegin una mica perjudicats en algun dels seus recorreguts, doncs vindran a queixar-se. Però això no pot fer que nosaltres no fem un projecte que beneficia a més gent perquè una quantitat inferior de gent doncs el rebutgi. El que estem intentant és fer aquest projecte pensant en el bé comú, i no serà fàcil, reitero. Vull dir, el que passa és que les xifres són les xifres. Cada línia nova que posem, cada cop més gent l'utilitza, i això demostra que van bé, però no és gent que et vingui a parlar en un consell de barri, no? Doncs continuarem treballant en aquesta línia i sobretot informarem molt, perquè hi havia una cosa que sí que tenien raó. A la última fase de desplegament es van fer canvis dels quals no s'havia informat, i això emprenya molt. I doncs ara intentarem que tot això no passi. Va, que és molt tard i no us dono més xapa. Si hi ha qualsevol cosa, ja sabeu on estem i on us podeu adreçar per correu. Moltes gràcies, eh?